Durant el primer any, primer vaig estar col·laborant a l'Eix d'Ecologia i Economia de Barcelona en Comú, i durant el primer any vaig estar primer treballant com a comissionat de comerç, mercats, comerç i mercats, i després vaig estar coordinant l'àrea d'economia de l'Ajuntament. Era cap de gabinet de Ferrer Pissarro. Aleshores, el que voldria bàsicament és explicar-vos avui, no, el que hem comentat sobre com funciona l'Ajuntament. I aquí estic segur que molts de vosaltres també hi teniu a dir. Per tant, espero que això sigui una mica en comú també, sigui només un monòleg massa passat per prendre. Aleshores, us explico com havia pensat la sessió d'avui. Primer m'agradaria fer una ronda de presentació molt breu de cadascun de vosaltres, doncs com us dieu, quin és el vostre àmbit d'interès, o si és que teniu algun específic, si esteu col·laborant en algun dels eixos de Barcelona en Comú o en algun districte. També perquè penso que és important aquest espai no només de formació, sinó també, primer, perquè m'ajudarà a mi a incidir més en uns temes o uns altres. Si em doneu pistes, serà més útil el taller, no? Que això és el que es tracta. I l'altre perquè també després doncs, tindrem una mica un mitjoreta per dialogar entre vosaltres mateixos i potser no us coneixeu i resulta que teniu molt a intercanviar. Per tant, bueno, sí que m'agradaria doncs, fer aquesta primera ronda. Jo us he dit, com dic, els meus àmbits en els quals jo estic treballant principalment són l'àmbit de l'ecologia, l'urbanisme i la mobilitat. I a partir d'aquí, després de fer aquesta primera ronda de presentació, farem una sessió de l'entorn d'una hora. Això serà flexible, eh? Si veiem que treballarà, arribarem, si no treballarem. Basat en primer lloc en qui fa les coses a l'Ajuntament, és a dir, la part executiva i com es fan, com es coordinen. Després farem un descans. El descans hi ha algun bar per aquí a prop, si voleu fer un cafè, estirar les cames. Sí que us demanarem que no ens allarguem més del que toca, però també aprofiteu aquesta estona per parlar entre vosaltres, si us anunciareu. Després una segona part sobre qui decideix les coses a l'Ajuntament i com es fa. I després farem un petit taller entre vosaltres. I aquest taller per nosaltres és molt important, perquè una vegada haguem vist com és l'Ajuntament, hem de començar a pensar com volem que sigui l'Ajuntament en el futur. I això és un procés que internament des de l'Ajuntament s'està portant a terme i hem pensat que en aquest moment seria molt bo que vosaltres ens feu la vostra aportació. No? Aleshores, després us explicaré una mica la dinàmica d'aquest taller i després al final sí que també una cosa que havíem demanat, ens havíem demanat als companys de l'organització, és que féssim una mica d'avaluació del taller, què ens ha agradat, què no ens ha agradat, quines coses podríem millorar, perquè aquesta és la primera experiència, això és la prova pilot i sempre hi ha garrotades. Per tant, anem millorant-los i per això heu de ser molt sincers, no? I heu de dir les dues coses, penso jo, no? Què està bé i què pensem que es pot millorar, sense cap mena de problema. Yo me llamo Jesús, vecino del Carmelo, colaboro en el eje de urbanismo y movilidad, concretamente en peatones y bicicletas. Estoy en la comisión de seguimiento del Carmelo y aparte de esto, pues otras actividades, ya de flautas, la FARC, tarea pensionista, marchas por la dignidad, etc. O sea, un montón de sitios. Estoy jubilado por eso, ¿eh? Si no, no lo podría hacer tampoco. Si hi ha algun tema concret sobre l'Ajuntament que diu, ostres, que voldria saber una mica més sobre això o allò, també ho comenteu. Si no, durant tota la sessió, com vulgueu, m'aneu interrompint i aneu pronta. Vull Montserrat, i estic a Gràcia, bueno, estava a Gràcia, de fet, ara ja m'he canviat, però vaja, vaig començar una miqueta arrencant el procés constituent de Gràcia, d'allà vaig anar fent una migració, mica en mica, cap a Barcelona en Comú, i bueno, diríem que estem una mica una pota a cada banda, i bueno, una mica l'eix important per mi és una mica l'acció en barris, i després també tenia interès per la municipalització de serveis, aquest tema també em semblava molt interessant. I ja està. Jo em dic Anna i bueno, una mica o idèntic que la Montse, no? També vinc del procés constituent de Gràcia, que bueno, durant un cert temps hem tingut molta activitat, ara per una sèrie de coses pues, estem migrant una mica cap a Barcelona en Comú i bueno, jo he començat però tímidament a participar a l'Eix de Gènere de Barcelona en Comú i també bueno, la meva activitat principal des de fa molts anys, vull dir, és la participació a l'Assemblea Bolivariana de Catalunya, que bueno, és solidaritat política amb Venezuela. Llavors,
en termes d'Ajuntament, tot i que sigui l'Ajuntament, doncs voldria saber si hi ha algun tipus de temes internacionals que es tractin a l'Ajuntament. O... El meu nom és Ramon, fa pocs anys que vinc a Sant Andreu, a Barcelona. No tinc gairebé temps per fer res en absolut, no soc més al món laboral, soc militant de l'esquerra, de jove, i més que res he vingut perquè tinc persones vinculades que estan dins de Barcelona en comú. Jo em dic David, soc del barri de Bon Pastor i membre de l'Assemblea de Sant Andreu. I bueno, no sé. Sí, jo soc Jordi, també soc de Sant Andreu en Comú, soc conseller de districte, porto les àrees d'urbanisme amb una companya de discapacitats i esports, al barri de Navas, i crec que són unes jornades de formació molt interessants, tant per nosaltres com per la resta de persones. Jo soc Jordi Martín, vinc de la Verneda, també vinc de Procés i també ja fa temps que estic en això que estan fent els companys de Gràcia. I de Sant Martí va ser en comú des de l'inici, guanyem, i de fet ara soc conseller de Sant Martí i també faig tasques de coordinació de consellers i també tractaré de portar una mica la sessió de dintre de 15 dies de l'escola. O sigui, tot el que quedi pendent li diré que es faci un moment. No faré això, no faré això. I, bueno, per tant, sobretot avui l'interès meu és veure com ho portes, a veure com ho fem entre tots perquè aquestes sessions siguin cada vegada més constructives, col·lectivament. Molt bé. Jo sóc el Leo, no sóc de Barcelona, sóc de Cerdanyola. Vaig participar procés també constituent, avui participo de Podem, de Cerdanyola, i estic aquí perquè nosaltres estem considerant un cicle de formació, ja? I un dels temes que havíem també definit era què és l'Ajuntament de Cerdanyola, com funciona i si és una eina útil del canvi, doncs per això estic aquí. Encara que no soc jo qui donarà la xerrada, diguéssim, no? Seran regidors de... i exregidors de l'Ajuntament. Un acrílic de l'Olla de Sant Antoni, del Centre Internacional i l'Actes Territorial del Sant. Hola, bon dia. El meu nom és Albert Dalmau, soc militant, col·laborador de base del districte de Sant Martí. Bé, la meva motivació de ser l'organització, principalment i concretament en aquest punt municipal, és que hi hagi una connexió més directa entre els comandaments, o el nom que li vulguis dir, la cúpula, el nom que vulguis dir, i el que és la població. Però ja tan sols no em refereixo a això, sinó, per exemple, els nostres districtes, els nostres representants, consellers, tal, siguin coneguts, perquè no ens enganyem, són ignorats per la població. I aquesta és la motivació principal per vindre a aquesta reunió. Hola, jo sóc Santi Cruz Llamor. Jo diria que pràcticament sóc analfabet polític, perquè fins ara no m'havia ficat amb res perquè creia que no hi havia res que valia la pena. Ara començo a sentir que val la pena, llavors em fico per aprendre més coses. Jo col·laboro amb diverses coses, soc psicòleg, neurocientífic, mariner i tinc moltes idees i iniciatives, però vull veure com es poden coordinar, canalitzar i utilitzar. És una de les coses que en aquest taller també us demano que pregunteu, qüestioneu el que sigui, escolta, com puc participar en aquest procés? En quin moment és útil o com ho puc utilitzar? Per tant, ha de ser un dels objectius finals del taller, entendre millor els canals de vinculació. Hola, em dic Ernest, soc periodista. El meu vincle amb Barcelona Comú és que he sigut votant un parell de vegades i estic aquí perquè tinc curiositat per la informació que planteja donar i potser un foc d'interès en el meu cas perquè penso que és un repte, bueno, no he dit, soc de l'Eixample i per mi un dels grans reptes és la mobilitat. Crec que és el gran repte de les ciutats en aquests moments i és el que tenir una ciutat on hi puguis viure bé, et fa més feliç i crec que això és molt important. No? Sí, soy Jorge, del distrito de San Antonio, y bueno, he ido a algunas reuniones allí al
grupo de San Antonio y me interesa saber cómo funciona el ayuntamiento y eso, pues soy también bastante en ese sentido. Hola, bon dia. Jo em dic Concha, català, soc periodista, tinc uns quants projectes de periodisme de dades. El primer que vaig muntar va ser OpenGov.cat, que era per fer el govern de la Generalitat més transparent, perquè els organigrames no s'entenien, perquè només en sortien trosset amb quatre persones cada vegada. Llavors, amb un company alemany vam fer unes visualitzacions on es veia tota la panoràmica de qui hi havia. Bueno, principalment treballo això, amb dades. Estic aquí perquè, bueno, part de perquè em sembla fantàstic que finalment algú es decideix explicar com funciona l'Ajuntament, no? Doncs perquè m'interessa sobretot el tema de la transparència dels òrgans de govern. Perdó, és una altra cosa. També tenim un projecte per promoure les dades obertes sobre la guerra civil, que l'acabem de llançar i que avui és el dia de les víctimes de la guerra civil. Llavors, si us interessa, després us passo la llavors. Jo em vaig explicar, soc l'Arri Bancar, que fa temps, i participo a alguns projectes autogestionats i des de fa anys, i tinc curiositat també per saber com funciona. Ja estem acabant, però jo penso que després aprofiteu això i dius, escolta, parlo amb aquest que vol de mobilitat o el que sigui. Doncs em dic Araceli, estic a Barcelona en Comú, Horta i Gardó i també a Podem, al mateix districte. I bueno, m'interessa saber com funciona l'Ajuntament i sobretot després com el cartipàs o aquestes rigideses que hi ha a l'Ajuntament, fins a quin punt les podríem revertir potser en una altra legislatura, perquè en aquesta es va venir així com una bomba. I el districte també, no? En la segona part, diguem-ne, de què volem canviar, no? La idea de la segona part és justament aquesta, és a dir, com voldríem veure l'Ajuntament en 10 anys? Escolta, el punt clau és aquest, per mi, doncs, ho tinguem una mica tard. Una vegada coneixem el bàsic de com funciona. Hola, jo em dic Eulàlia, estic a l'Assemblea de Barri Sant Antoni, a més de gènere també, i ara estic de consellera al districte de l'Eixample. Jo em dic Carlos i estic a l'esquerra de l'Eixample de Sant Comú i estic en una associació que es diu 500x20, que treballa en temes d'habitatge, sobretot de foment de l'habitatge públic i lloguer social. Per tant, potser el que m'interessaria més seria temes de política d'habitatge i de lloguer social, que és una manca, crec que va ser una manera important. El meu nom és Lluís Anglès i doncs a mi d'entrada em sembla genial que es plantegin temes com aquest i participar també una mica, em sento bastant analfabet políticament, o sigui que vinc també més a aprendre i... Això està clar, que tenim entre tots. Però també he de dir que jo sí que estic formant un grup així al meu nivell, però em queda temps, doncs participant en el cercle de Podem en els barris, que bueno, tenim uns quants, i ja està. Hola, yo me llamo José, soy del mismo círculo, de Nuevo Barrio. Yo me encargo del área de cultura, en la parte del círculo, y también estoy en la Asociación de Artesanos de Nuevo Barrio. Y bueno, he venido porque me parece muy interesante el hablar de cómo funciona el ayuntamiento. Bueno, gracias. Yo me llamo Emma, también vengo de Nuevo Barrio. Soy junto con él también responsable del área de municipalismo. Por eso, para poder trabajar en el área también es importante saber cómo funciona el ayuntamiento y demás. Y bueno, también llevo el área de educación, soy la presidenta de un AMPA y pues hay muchas necesidades, muchas preocupaciones pues, que quizá a través de saber cómo funciona el ayuntamiento pues, se puedan resolver ciertas incógnitas. Yo soy Susana, he comenzado hace poco a colaborar con el grupo de barrio de Fortien. He trabajado en todo lo que es consultoría y planificación estratégica urbana y me interesa mucho entender cómo se articula la acción municipal con la participación ciudadana.
y bueno, y quiero colaborar en todo lo que se pueda a través de esta opción política. Jo dic Jordi, soc consultor i tallerista en igualtat i gènere. Participo al Cercle de Gràcia i al Cercle de Feminismes i Sexualitats de Podem. I estic interessat en poder esbrinar quines condicions s'ha municipalitzat els serveis, en concret del SARA i del SIAT, que fa poc es va fer, i la presa de decisions dins de l'Ajuntament. Estic interessat en això. I també participo en Homes Igualitaris de Catalunya i Aliats del Feminisme. Gràcies. Hola, jo em dic Montse, soc del barri de les Corts. No participo de moment en res a nivell polític, sí que he fet més voluntariat social, i el que més em preocupa és el tema social, sobretot, i bueno, aprendre una miqueta i veure si puc entrar més a altres temes. Hola, jo sóc Albert Font, sóc del Baix Guinardó, el que passa que frontera amb l'Eixample, estic a través de la Gràcia, i per mi no he viscut mai amb el Baix Guinardó, he estat sempre a la Sagrada Família. No? He col·laborat amb l'eix d'economia a les municipals. Què més? Soc de Barcelona, visc a Barcelona i el que tinc molt clar és que la política on la fem nosaltres on no ens la poden fer. No? Treballo a la Generalitat amb una unitat d'anàlisi econòmica i la política que es fa des de dalt entenc que no té en compte les persones, té més en compte, com sempre, la macroeconomia, no? unes variables molt rares. No? I personalment, com soc de Barcelona, visc a Barcelona i vaig amb bicicleta per Barcelona des de fa 35 anys, us puc dir que estic molt preocupat per la vialitat, pel soroll, o sigui, no només vialitat i comoditat pels que vivim a Barcelona, que la gaudim, sinó també pel soroll que comporta el trànsit, no? Rodat de motor. Bé, jo em dic Àngel, visc a l'esquerra de l'Eixample, estic aquí per informar-me de com s'articula la participació ciutadana amb l'estructura de l'Ajuntament. I per ara no hi participo en res, sóc només votant. Dic Jesús, que soc de l'Assemblea Guinardó-Can Baró i aquí he col·laborat una mica també la coordinadora de diversos oficis. Molt bé. Jo soy Sergio Mariscal, soy mexicano, pero tengo 6 años viviendo acá y hago un doctorado aquí en Ciencias Políticas y me interesa sobre todo el uso de las tecnologías y transparencia y participación política. Bon dia, jo em dic Mario, soc politòleg i treballador del tercer sector social. He col·laborat amb Podem, aquí a Barcelona, i també amb la unitat d'anàlisi de dades de Barcelona en Comú, l'any anterior, les eleccions. I vinc bàsicament per refrescar els coneixements sobre govern local que vaig aprendre a la carrera, que avui si no se n'ha anat oblidant, m'agradaria refrescar com funciona materialment l'Ajuntament. Vale. Sí, bon dia, em dic Contra i m'invito al barri de Sants. Llavors som en comú i estic fent la mateixa mica de tesi doctoral sobre el 15M i una mica la seva evolució i per això també m'interessa d'alguna forma com una força política electorista com Barcelona en Comú d'alguna forma pot canviar igual també o impacta l'aparell d'estat o l'aparell municipal. És important entendre una mica d'on ve el model actual d'Ajuntament. Aleshores, normalment, quan analitzem l'Ajuntament així a nivell general, bàsicament veiem com tres fases. No? Una primera, que és ja ben antic, no? El 79, des que comença diguem, el sistema democràtic fins al 83, que el que era un Ajuntament molt petit i on el que bàsicament es va tractar és d'instaurar els processos, perquè es fa una idea, en aquella època no se sabia ni quanta gent treballava a l'Ajuntament. No? O sigui, era una cosa molt bàsica, dir, escolta, què hi ha a l'Ajuntament? No? Es va fer recomptes de quants treballadors hi havia, quines funcions estaven i fer els procediments bàsics. Després hi ha una segona fase a l'Ajuntament de Barcelona, que és més o menys del 84 al 91, que és molt important. És molt important per què? Perquè en aquesta fase s'estableix per primera vegada el model de districtes. Ja comencem a aterrar més amb elements que ja veiem, no? Aquí, de dir-los. Barcelona és tan gran que no té sentit que tot es faci d'una manera centralitzada, i aquesta centralització comença a treballar-se en dos sentits. Un, establim districtes de manera que algunes de les funcions es facin en aquest nivell i altres es facin a nivell central
Aleshores hi ha l'atenció perenne i que continua de quins elements es decideixen a nivell central, quins elements es decideixen a nivell de districte. Això és una dinàmica que ja veurem que en el temps es va prolongant i continua actualment, no? És una dinàmica viva. Però sí que dir-vos que en aquell moment va ser una novetat molt forta, no? L'establiment de districtes, i que de molts llocs d'Europa de fet van venir a veure com era el model, com es feia, etc. I es va començar amb una descentralització en un altre sentit, que és dir, fins a aquell moment, com passa encara en algunes administracions, l'administració està molt centralitzada. En aquí és on es comencen a crear els primers instituts i organismes dependents de l'administració, de l'Ajuntament de Barcelona, però que no eren la unitat administrativa de l'Ajuntament de Barcelona. No? I així arribem més o menys al 91, 92, fem grans festes, fem festejos, etc. I al 92 l'Ajuntament està en crisi econòmica. L'Ajuntament, el 92, té una situació de dèficit tremenda, tremenda, derivat de les inversions que s'havien portat a terme. I aleshores, en aquell moment, és quan comença, diguem-ne, la tercera fase de l'Ajuntament, que s'ha anat prolongant fins a l'actualitat, a grans trets. I en aquí, la idea bàsica és la següent. Hem d'instruir sistemes, el que es diu el New Public Management, la nova governança, que és, hem d'introduir sistemes de pseudomercat dins de l'Ajuntament. No? I aleshores això té uns elements de diferents tipus, i jo només us dic 4 o 5 que són importants per entendre quina és la dinàmica actual. No? Una és la idea màgica en tot aquest procés, és augmentar la productivitat de l'Ajuntament. Aquest és un concepte molt important. Això què vol dir en termes pràctics? Això vol dir externalitzar, per exemple, molts serveis que es considera que no es pot millorar la productivitat. Per exemple, la neteja dels edificis, per dir un servei. És dir, escolti, no té sentit tenir 500 persones netejant els edificis, l'externalitzem. Per què? Perquè és molt difícil que millorem la productivitat de la neteja. Perquè el marc és aquest. Penseu, us dic, crisi econòmica, aleshores, part és, anem a mirar la productivitat, el que no podem mirar la productivitat, fora. És a dir, que no es poden augmentar els beneficis. Bueno, en aquest cas, jo no estic en tantes pèrdues, que el que es tracta més aviat no era de beneficis, sinó era un concepte de pèrdues, no? Sí, pots incidir una mica més això, però no ho poden fer. Sí, ara us explico més altres exemples, no? És a dir, quan tu tens una estructura molt grossa, la lectura que es fa en aquell moment, no només a Barcelona, sinó també es fa en altres institucions, és a dir, intentem establir sistemes on l'Ajuntament es quedi, per dir-ho així, amb el disseny de la política i el control dels processos. I el que sigui part executiva, material, diguem-ne, que no puguis introduir tecnologies per augmentar, diguem-ne, la productivitat, és a dir, les coses que tenen molta mà d'obra, per exemple, molta mà d'obra, tot això, dius, l'Ajuntament, la lectura en aquell moment, és l'administració pública no és bona en gestionar tota aquesta part. Per tant, tot fora. No? I aleshores, tots els serveis que tenen molta gent, per exemple, en aquell moment no està tan desenvolupat, però ara, per exemple, els serveis d'atenció domiciliària, que igual tenen 2.000 o 3.000 persones, els serveis de telefonia, que tenen 1.500 persones, que són massius, perquè estàs molta gent fent tasques molt diverses, molt petites, tot això esteu fora. No? I ara veurem què vol dir això en termes pràctics. No? I això és el que... Sí, perdona, que no, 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 deixi, no. Encara que és perquè l'Ajuntament no sap, per dir-ho així, fer-ho, que almenys que dir que no hi hagi pèrdues, no? Exacte. Perquè es considera que una persona externa sabrà fer-ho, perquè ningú farà un negoci que s'enfonsarà. Això, bàsicament és aquest, i hi ha la competència de mercat. Aquesta és la idea. Jo no us dic que estigui d'acord. Credo liberal, és el credo liberal. Sí, és la introducció de mecanismes de mercat per portar a terme els serveis. Aquesta és la idea, diguem-ne, que hi ha. I la reflexió de, i per què no mirem per què no ho sabem fer, no es fa. En aquell moment, diguem-ne, la lectura és, això no ho resolvirem a curt termini, entre cometes, per tant, introduïm aquests mecanismes. I això és el que fa que a partir d'aquell moment es produeixen moltes externalitzacions i es produeixen moltes introduccions d'organismes independents. És a dir, un altre segon element d'això és dir,
Escolta, una administració única, que tu hagis demanant aquest, per prendre la decisió i que torni cap a baix, que és l'estructura administrativa, diguem-ne, burocràtica, no? Que es diu. Això és ineficient, per tant, creem unitats independents. Que la gestió de cada unitat tingui les seves pròpies normes, etc. Quan dius externalització vols dir privatització. Dos coses. És que sempre... No, és que hi ha els dos elements. La Generalitat i sempre estan parlant d'externalització. És que hi ha els dos elements. Correcte, hi ha els dos elements. Sí. Molt bona puntualització. N'hi ha dos elements que es produeixen en paral·lel. Privatització que s'entén més clarament. No, és que n'hi ha els dos. No sé, per això dic, és que hi ha els dos elements. Hi ha, per una banda, es fan organismes públics, per una banda es fan organismes públics, 100% públics, amb capacitat de gestió pròpia, que ara veurem la tirallonga infinita que tenim ara, i per una altra banda es privatitza, s'externalitza tota una sèrie de serveis que fan empreses privades. I es fan els dos fenòmens al mateix temps. I és important entendre la dinàmica actual, perquè moltes de les coses que veiem al carrer, per això estem a la part de com es fa i qui ho fa, avui en dia ho fan una d'aquestes dues peces, diguem-ne, no ho fa l'estructura administrativa central. I ara veurem el dibuixet de... Com s'arriba a aquest punt? Com s'arriba? De quebra de l'Ajuntament. Perdona? Per què s'arriba aquest moment d'endeutament excessiu de l'Ajuntament? O de quiebra? Bueno, té a veure amb les inversions derivades dels Jocs Olímpics. Ah, això és anterior. És el 92, per això dic, és a partir dels 92, són les conseqüències d'això. Jo no entro, i crec que no hem d'entrar aquí a valorar, Bueno, jo només estic intentant dibuixar el dibuix general, podríem analitzar infinitament, Perdó, perquè això ho dic, que en aquella època, que estem parlant de fa uns anys... Sí, per això dic que no vull. ...mal és que l'administració pública donés en forma de passar oferta pública, proposicions, etc. És a dir, donés feina a la ciutadania, llavors. Entre que en aquella època era normal que l'administració es anés fent gran quant a personal, i a sobre, perquè no només Barcelona, sinó moltíssimes ciutats arreu d'Europa, i a sobre, tota aquella feina que s'havia de fer o que es pensava que es necessitava, aquella mà d'obra que es pensava que es necessitaria l'Ajuntament per fer front a uns bons Jocs Olímpics, que jo crec, jo vaig participar i van ser els millors, han sigut els millors de la història, llavors, no és culpable el que deies tu ara, no? Perquè jo volia sentir això una mica, no és treure-li el mèrit o el demèrit als gestors d'aquella època. No, jo he vist que... Clar, sí, no, és que els només... anys 80 era normal, i més en una ciutat que aspirava a fer... Jo dic que ara no entrem en la raó del per qual hem arribat aquí, només us intento explicar els fenòmens per explicar l'estructura actual. Sí, sí. I el passat, diguem-ne, ja en parlaria amb un altre. Un moment. Aleshores, anem a explicar, és important entendre on som ara, perquè també els processos de canvi deriven del passat. Penseu que si tenim gent que treballa els darrers 20 anys amb una sèrie de modalitats, una forma d'entendre la política, això hem d'entendre, diguem-ne quina és la realitat. Per això us volia explicar aquest context. Aleshores, aquest procés s'extén i en paral·lel s'estableixen canvis tecnològics, també, és a dir, es crea, per exemple, l'IMI, no? I aleshores els processos s'estandarditzen, etc. Aquí quin és l'element clau que jo crec que és important entendre? Que en aquest mateix període, i ara us detallaré més la idea, s'aprofundeix en la idea d'una estructura executiva i una estructura política a l'Ajuntament. L'estructura executiva es centra en qui fa les coses i l'estructura política en què s'ha de fer. Això és la teoria general de com funciona. Deixeu-me dir només dos o tres números de quanta gent hi ha en cadascun dels àmbits perquè entenguem el marc general i després ens centrarem en la part aquesta executiva. La part política, avui en dia, hi ha 300 persones. D'acord? De les quals, doncs tenim els 41 regidors, que són directament electes, com ja sabeu. Tenim 10 comissionats, després entrarem molt més en detall en això, només dir-vos què és el comissionat. El comissionat és una persona a la qual l'alcaldessa directament li diu: vostè és el responsable polític de determinats àmbits de treball.
no té exactament el mateix rang que el regidor, per exemple, no pot participar als plens, però sí que és el responsable polític de l'àmbit de treball. Per tant, és una persona clau en el seu subàmbit, perquè és amb qui s'hi ha de la lluita. No és elegido. No és elegido. No, no és elegido. O sigui, és per això dic que l'anomena l'alcaldessa, dient, a través d'un decret. Sí, la seva responsabilitat per conflicte amb el regidor? No, normalment, per exemple, justament els regidors es recolzen en algun subàmbit en delegar-li la funció, tot sovint. O bé el tinent d'alcalde general, per exemple. Els comissionats són amics dels regidors, aquí. Són consellers, no? No. Són comissionats. Els comissionats... Però per la funció de conseller? No. O sigui, són responsables d'una àrea. Són responsables d'una àrea política. Aquesta és la definició. Bueno, és que aquí no existeix la figura aquesta, existeix la figura del regidor, que aquí tens les funcions definides, i després el regidor o el tinent delega una part d'una funció en aquella persona. Per exemple, tu pots tenir l'àrea d'economia, i dins de l'àrea d'economia, i la part de comerç crea un comissionat. O pots tenir una àrea gran, que sigui ecologia, després veurem quins tenim avui dia, ecologia, mobilitat, urbanisme, i creu un comissionat per ecologia urbana. Se centri en aquesta peça. Bueno, per tant, és part de l'estructura política. Després, més aquests d'aquí, doncs tenim tota l'estructura de districtes. D'acord? I aquí, més o menys, què tenim? Tenim uns 95 consellers de districte que cobren, i després, us dic el número així, no sou molt, uns 50 que no cobren. Però això és l'estructura de districtes, després parlem. I sobretot en parlem el proper dia. En Jordi us explicarà molt bé tota la part de districtes. I després tenim uns quants assessors o personal eventual, que en aquest cas són uns 95 personal eventual. Què és el personal eventual? Doncs són persones, en aquest cas, per exemple, com jo, que algú, és l'alcaldessa, normalment els regidors diuen, escolta, aquesta persona que m'ajudi, assessor, en un subàmbit concret. I això és part de l'estructura política. Quan dic aquests números, no us estic dient la gent de Barcelona en Comú, us estic dient els de tot l'Ajuntament. Per tant, també l'oposició, doncs, té la part de personal eventual, d'aquests 41 regidors, ja sabeu que Barcelona en Comú té 11, la resta, doncs, amb l'oposició, etc. Per tant, el que estem parlant és una estructura política d'aquest ordre, i després tenim una estructura executiva que més o menys avui en dia són uns 13.000 treballadors. Uns 13.000 treballadors més un munt de contractes externes, com ja molt bé comentava, la part privatitzada, que més o menys és el que nosaltres tenim més o menys valorat en uns 13.000 més. Ojo que veu. Per tant, aquests són els números a grosso modo. Els 13.000 primers que dius que formen part de les activitats són funcionaris? No. Ara us explicaré com s'estructura en la part d'aquesta. És a dir, aquests 13.000, els segons 13.000, no apareixen enlloc. Però si tu mires quantes persones equivalent més o menys tenen els diferents contractes que hi ha, més o menys veiem que hi ha aquest tipus. És a dir, per entendre'ns, qui fa coses vinculades a l'Ajuntament té aquest volum. Qui, diguem-ne, defineix les polítiques, té aquest punt. Per tant, la primera conclusió és important, és que aquesta estructura política ha de gestionar un volum molt important d'actuació executiva. Per tant, això no pot jugar en contra d'això. Això s'ha de guanyar, això, si no, no funciona. Aleshores, anem a centrar-nos ara en aquesta part d'aquí. Quan tu parlaves dels processos de remunicipalització, ho penso que comentàveu vosaltres, estem parlant, escolta, quan d'aquí hem de posar cap aquí en les diferents modalitats i per què? I quan no? O sigui, aquí ja veiem una cosa, si demanem, és possible remunicipalitzar tots els serveis de l'Ajuntament de Barcelona avui dia? No. Perquè és impossible gestionar-ho directament. Si gestiones... De cop, no pots fer-ho. No, perquè no pots gestionar 13.000 més.
Sí, sí. Tens diners dic... estàs... No. A veure, no m'he expressat bé, diguem-ne. No es pot, diguem-ne, remunicipalitzar tot al mateix temps, i després hi ha raons operatives que podríem parlar-ne, i que de fet és interessant, però crec que és una altra sessió, perquè si no aquí ens quedarem en dues sessions diferents, Falta que dius no, doncs m'ho diu, no, perquè... Sí, a veure, hi ha diverses... Hi ha tenia, perquè és molt llarg, però... Vale, bueno, doncs, sí, d'acord, diguem-ne, no, però crec que no, però s'hauria d'explicar ben bé per què, si no, no està molt justificat. En qualsevol cas, a curt termini està clar, diguem-ne, que simplement crec que només... Però potser el que som dius, econòmic... Sí, a veure, només us dic 10-11 criteris, diguem-ne, que s'han d'avaluar quan tens en compte un procés de remunicipalització, sense entrar més en detall això, perquè encara no m'ha explicat l'estructura. Si no, al final ho podem tractar més, vale? Sí, jo crec que millor segueix el guió i després són les preguntes. No, bueno, jo prefereixo anar... Si jo, podem arribar a aquest acord. Fem les preguntes, fem els comentaris, jo els intento despatxar si sí o si no, però està bé perquè així manté una mica quines inquietuds. O sigui, hi ha 10-11 criteris, temes d'econòmics, temes de flexibilitat horària, temes de risc laboral, temes per les persones que incorpores o no incorpores, hi ha criteris d'organització i flexibilitat en el servei, de necessitat, i en podríem uns quants més, diguem-ne, respecte als dos, que s'han d'avaluar, i que s'han d'avaluar abans de tenir un grup. Si voleu, en parlem sobre aquests temes en el descans, cap problema. Hi ha de capacitat tècnica. De capacitat tècnica, per exemple. No va haver una empresa especialitzada que fa alguna cosa que l'Ajuntament no s'ha fet, no? Sí. Bueno, sí, és un altre element, Ja, després en parlem, diguem-ne, dels criteris que... Bueno. Aleshores, anem a intentar centrar-nos en com s'estructura aquesta part. Això és el que intentaré explicar-vos molt breument, però molt breument, en els propers minuts. Bueno, una cosa, deixeu-me només una cosa. M'aniré referent a bastantes vegades a webs de l'Ajuntament, on podeu trobar més informació. Aquest document, i no entraré més, però que sapigueu, existeix un document que es diu la Carta Municipal, que és on s'estableixen les normes de funcionament de l'Ajuntament. És a dir, jo ara us explico quatre coses, si en algun moment és un document d'aquests avorrits, per entendre'ns, però que hi ha el detall de les coses, no? Quan, quines són els òrgans de govern ben explicats, etc, etc. Doncs aquest el document teniu, jo li passaré amb ella perquè tingueu accés a tots aquests links, però ja veieu que està en el web del propi Ajuntament. La Carta Municipal és la norma bàsica on diu quines competències hi ha i com es fan les coses a grosso modo dins de l'Ajuntament. Si us interessa més detallat, no estaria malament que feu un cop d'ull i mireu a veure si surt la vostra qüestió en el web. La norma central més està actualitzada i per tant, si ho mireu aquí, ho podeu trobar. Va. Anem a veure com es fan les coses a l'Ajuntament, a grosso modo. Anem a parlar d'aquests 13. L'Ajuntament, vam comentar, anem a veure aquest primer cercle, té gerències municipals. Les gerències són com s'estructura els diferents àmbits de treball de l'Ajuntament a nivell executiu. Ara anirem a veure quins detalls. Però després té tota una sèrie d'organismes a l'entorn d'aquestes gerències que fan a nivell pràctic moltes coses del dia a dia. Per exemple, parcs i jardins. No? Els que arreglen els jardins no és una unitat de l'Ajuntament de Barcelona, sinó del grup Ajuntament de Barcelona. És a dir, és un organisme que té certa capacitat de gestió pròpia, pot tenir els seus propis àmbits de contractació, la seva capacitat de contractació autònoma, etc. Aleshores, el que ara vaig a fer és, en primer lloc, veure aquest marc molt gros i passar molt breument pels noms de les empreses per dir-vos, mireu, si us interessa aquest tema, aquesta és l'entitat que en veritat està fent el servei. Aquesta és l'entitat que està fent el servei. Aquesta és l'entitat que està fent el servei. I hi haurà algunes que potser us sorprenen, bueno, hi ha alguns serveis que no hi són, diguem, en aquestes entitats. Per exemple, que estan en aquest grup. Sorprenent-me. Això ja em parla. Però en qualsevol cas anem a centrar-nos primer aquí. Aleshores, fixeu-vos aquest super quesito. Aquí tenim les gerències, que és el que de vegades diu l'Ajuntament de Barcelona, i es pensa en això. No, quan pensem en l'Ajuntament de Barcelona no hem de pensar només en això, hem de pensar en totes les parts externes.
Pues ara el que vaig a descriure, vaig a anunciar-vos, són aquests organismes autònoms, aquestes entitats públiques, les societats mercantils, i tot això és públic. Val? En diferents formes, però és públic, aquest és el punt. Per tant, com a política, podem incidir en què canviar allà i podem decidir si allò existeix o no existeix. Des d'aquí, des de les gerències, prenen decisions? Sí, decisions executives. Però vull dir, d'iniciativa pròpia? Sí. Després intentarem dibuixar quina és la línia, però sí, sí, sí que sí. No, no us preocupeu, no us preocupeu. La qüestió, la idea principal és que us quedin que hi ha diferents tipus d'organismes que tots ells depenen. Per exemple, el GREC, qui munta el GREC? Ho munta la Gerència de Cultura? No, ho munta l'Institut Municipal de Cultura de Barcelona. No? És un institut especialitzat en tota la part executiva de l'Ajuntament. I si tu vas a l'estructura de l'Ajuntament de l'àmbit de cultura, doncs són quatre en comparació amb l'ICUP. Vale? És a dir, queda la part de direcció i després la part realment executiva doncs es porta a través de l'ICUP. Sí. Sí, sí, una entitat pública empresarial local, és aquesta categoria de... L'Institut Municipal de Parcs i Jardins. Aquests són els que s'encarreguen de tot el manteniment de l'arbrat, dels jardins, etc, etc. Ells tenen els seus propis convenis, tenen els seus propis acords, la seva pròpia política, etc. L'Institut Municipal Fundació Mies van der Rohe. Això, no sé si sabeu, l'edifici que anava per l'àmbit dels arquitectes, és un edifici fet per un arquitecte, que es diu Mies van der Rohe, que fa, bàsicament, uns concursos internacionals de projecció de l'arquitectura de Barcelona cap a l'exterior i cap a l'interior. És a dir, ja veieu que hi ha alguns instituts que igual fan moltíssimes coses distribuïdes a tota la ciutat i després hi ha els altres organismes que són bastant específics. Abans havia comentat el tema de l'habitatge. Per aquí, doncs, ja veureu que l'habitatge hi ha diferents organismes que tenen un rol bàsic. Per exemple, el patronat de l'habitatge és qui té la part d'habitatge de lloguer social. Faig un repàs, simplement perquè ho aneu veient i després, si voleu, ja anirem parlant sobre algun en concret. Però sí que em semblava important, com a mínim, visualitzar perquè veieu què és el que... Quin és el braç executiu de l'Ajuntament. Perquè us feu una idea, però només perquè us feu una idea, quan sumem tots aquests organismes i mirem quant personal hi ha aquí, bàsicament ens quedem amb el 70% del personal executiu. Per tant, no estem parlant d'una cosa menor, estem parlant del... Si treus Guàrdia Urbana i Bombers, tot està aquí. Vale? Això és important entendre. Em parlaràs en la columna de l'esquerra? No. Diferències, vale. En principi no, vale. Perquè és massa... Vale. Què més tenim? Diu. Aquestes totes s'autofinancien de forma pública? De forma pública, sí. O sigui, totes tenen una dependència política, pública, i algunes poden tenir fins a un percentatge de recursos obtinguts a l'exterior, però la base és pública. Vale? Tot consolida dins del, per exemple... Perquè si no una part que no és pública, aquest percentatge, així com hi ha beneficis, també hi ha pèrdues. Sí. Sí, però en la majoria d'aquests, bàsicament, el grosso és públic. Després veurem, després us citaré molt ràpid un altre, entenc que encara és menys públic. A pocs anys tenen una mica a explicar quina diferència hi ha de cada futur? És que ens podem liar molt en aquest tema perquè és una mica... Deixa'm fer una cosa. Prenc nota, si tenim temps al final ho entomo. Vale? Jo crec que aquí la idea bàsica és entendre que segons quina política a nivell executiu hi ha diferents organismes i que vosaltres heu de saber, segons el vostre interès, quin és l'organisme al qual s'adreça la part executiva, i després entendre que aquests organismes depenen tots de la decisió política que explicarem després de les diferents àrees. I formalment també estan vinculats amb la part gerencial de l'Ajuntament que us explico.
Què tenim, per exemple, educació? Algú ha comentat el tema d'educació. Pues l'IMEP, que és l'Institut Municipal d'Educació a Barcelona, és el responsable de les polítiques de 0 a 3 anys, per exemple. Tenen, és els que gestionen totes les llars d'infants, els que gestionen una part de les escoles municipals de música. Són ells qui ho porten a terme i, per tant, ells són un punt d'entrada. La meva idea és que també és un dels punts d'entrada d'interlocució amb els quals s'ha de parlar. L'Institut Municipal d'Informàtica ofereix els serveis, es va crear inicialment per oferir els serveis interns del propi ajuntament, però també porta projectes, per exemple, de Big Data, etc. Aleshores, és l'ENS d'intel·ligència informàtica, d'estructures informàtica, que del qual disposa l'Ajuntament. I aquí hi ha de tot, hi ha des de l'ordinador de la gent que hi treballa, fins a com es creuen les dades de mobilitat, amb recursos, etc. i la infraestructura necessària. L'Institut Municipal d'Hisenda, gestiona tot el tema d'Hisenda, i aquí ja comencem a veure que de vegades hi ha diferents organismes que dius, ostres, l'Institut Municipal d'Urbanisme o l'Institut Municipal de Paisatge Urbà, moltes vegades tenen elements en comú. Això no s'ha, aquesta estructura no s'ha pensat d'una manera totalment racional, i aquest, no, sinó que s'han anat fent, han anat evolucionant amb el temps, i de vegades hi ha coses que són discutibles i han d'anar en un lloc o han d'anar en un altre. Aquí no m'ha aplicat lo de la productivitat. Bueno, como idea básica sí, y luego no mucho, digámoslo así, ¿vale? Per exemple, l'Institut Municipal de Mercats, aquí és on es decideixen, en el Consell Rector de l'Institut Municipal de Mercats, quins mercats es renoven, quins mercats no es renoven, quines són les polítiques prioritàries de mercats, i això s'eleva, la proposta de l'Institut Municipal de Mercats s'eleva, i aquí, en el Consell de tots aquests instituts, estan els partits polítics, no? Tots els partits polítics. Això és important també entendre-ho. És a dir, hi ha un representant de l'estructura política en tots aquests instituts. Per tant, aquest és el vincle, diguem-ne, amb l'esfera política de la discussió. Una pregunta. Sí. Què són aquests regidors? Regidors. Normalment són regidors? Normalment són regidors, no necessàriament. En alguns d'aquests ells, el que es fan són figures delegades. És a dir, tu dius, escolti, jo no puc anar-hi, va aquesta persona. Els instituts no es pot fer, els instituts són regidors directament, ¿vale? Però en altres espais, per exemple, a les societats sí que es pot fer. No? Tu pots dir, i no vaig jo, va aquesta altra persona, que pot ser un comissionat o pot ser una persona de confiança, qualsevol persona de confiança del grup polític. A veure, això està dintre de la part executiva, per tant, aquests instituts han de dependre d'alguna gerència. Exactament. Aleshores, entendríem que, per exemple, tots aquests que estàs anomenant ara pertanyen a la mateixa gerència, deuen de pertànyer a gerències diferents. Totalment diferents. Aleshores, entenc que el gerent seria l'última capa administrativa o funcionària de decisió política. Sí, o sigui, hi ha el gerent d'àrea, que us explicaré, i després dins del gerent d'àrea hi ha subgerències, que us diré quines són, i després en aquests organismes que estan estructurats són parts executives de la política corresponents, que tenen el seu propi gerent, moltes vegades, i però reporten d'alguna manera en el gerent de l'any. Sí? Això va néixer el 92, no? Es va crear? La primera fase, fins al 92, s'havien creat 6 d'aquests. Sí. Després, a partir del 92 cap aquí, doncs es va desenvolupar tota aquesta xarxa, instituts, etc. Tot tenia influència anglesa, clar. Tot tenia influència anglesa. Sí, tenia molts imatges. Esports, per exemple, aquí, qui és el responsable de les grans instal·lacions esportives, tipus Palau Sant Jordi, etc. Doncs és l'IMEP, l'Institut d'Esports. Després, en els barris o en els districtes, les estructures de barri de districte, moltes vegades qui ho gestiona són entitats de barri o entitats esportives de barri, però sempre reporten també a l'IMEP. És a dir, l'IMEP al final és l'encarregat de dir, escolti, els números estan ben fets, no estan ben fets, passa a borrar-ho. Serveis socials, per exemple, aquí el servei d'atenció telefònica, doncs està a l'Institut Municipal de Serveis Socials i molts altres serveis. Un altre important, i que ens sentirem parlant, BTV. BTV i tota la part de proporció de ràdio, etc. Doncs és aquesta, Informació i Comunicació de Barcelona S.A. Fixeu-vos que això ja és una societat privada,
municipal. És privada, per tant, es regeix amb normativa també de societat limitada o de societat anònima corresponent dins d'un cert marge. Tenim Barcelona Activa. Barcelona Activa, per a aquells que esteu interessats en polítiques econòmiques de desenvolupament, etc, etc, totes les polítiques de desenvolupament, totes les més importants, de formació, d'ocupació, etc, es desenvolupen a través d'aquesta entitat. Per tant, aquí és un punt de referència també, és molt important. Si m'ho permetes, et vull fer una pregunta, una referència a Barcelona. Vale. Si després un cas, no? Al final de la ronda fem el... Tot el tema de gestió de residus, aquí hi ha diverses involucrades, que són aquestes. Actives metropolitanes, solucions integrals per residus, Terça i Begur. I ja està. Bueno. Temes d'aigua, en clavegarams, etc. Si hi ha problemes al clavegaram, al districte, no sé què, doncs és aquesta entitat que es diu Becasa. Qui fa les grans obres? Vims, és molt important. És qui coordina l'Ajuntament totes les grans obres de ciutat i tots els edificis municipals. Glòries, ostres, qui fa Glòries? No? I, bueno, doncs, fa Vinsa. Gestiona Vinsa, sí, sí. Foment de ciutat. Aquesta és una entitat molt important ara, molt més important que abans, perquè gestiona tot la política de Pla de Barris. Ja sabeu que un dels projectes forts, diguem-ne, nostre, és el Pla de Barris. Doncs aquesta entitat és qui gestiona tot aquest programa, un programa que té 150 milions, no és poca broma. Per tant, aquesta entitat s'està transformant, està creixent brutalment i és un punt d'entrada de dir, escolta, volem saber en quina situació està. Bé, doncs Foment de Ciutat us ha de contestar. Ho dic perquè intenta trobar aquest punt aquesta peça de connexió. I arribem a BCM, Barcelona Serveis Municipals. Aquesta és l'empresa que es va crear originalment per portar a terme l'execució dels serveis municipals, com el seu nom diu. Ja veieu que ara ja no, que ara hi ha peces que estan fora, peces que estan dins, etc. Hi ha una mica... Per què, per exemple, a BCM? Algú m'ha parlat avui de mobilitat, no? Que era un dels temes que hi havia. Doncs, no sé, el bici. Qui gestiona el bici? Des de l'Ajuntament, Barcelona Serveis Municipals. Qui gestiona els aparcaments municipals? Barcelona Serveis Municipals. Qui gestiona algunes àrees d'oci, per exemple, el Tibidabo, Barcelona Serveis Municipals, el Port Olímpic, el Fòrum, Barcelona Serveis Municipals, les instal·lacions de Montjuïc, Barcelona Serveis Municipals. Per tant, les escombraries? No, les escombraries es fa directament a través de l'àrea de gestió de residus, tot externalitzat. Vale? És el contracte més gran de l'Ajuntament. Són que valent de quasi 4.000 treballadors externalitzats. Fes una pregunta. Tota la gent que treballa en aquestes empreses, d'una part o d'una manera o altra, treballa pel ciutadà. Sí. Però jo estic cansat de gent d'aquestes empreses dir-me que no treballen, que no trabajamos para... No sé si és que el missatge que tenen és equivocat o és que tenen molt clar que no formen part de l'Ajuntament. Jo crec que sí, però bueno. Molta gent creu que no. Sí, sí. Que també les condicions laborals, quan externalitzes, van cap a baix. Per tant, és normal que no et senti que el mateix... Una persona que fa el mateix, per exemple, d'administratiu a l'Ajuntament, no té el mateix conveni que una persona que treballa d'externalització d'una tercera empresa. O sigui, per tant, és normal que no se sentin... No, però escolta, ara s'ha de fer societats privades municipals. Ja està. És a dir, encara que tinguin un tarannà privat, són... Per mi són treballadors de l'Ajuntament, punto. Sí, però per ells no. Bueno, perquè... Que s'hi expliqui, sí. Perquè estan donant un servei a ciutadà que passen de tot. I casos 50.000. El bicing és una passada, o sigui... No, el problema és que hi ha externalització. Això, diguem-ne, d'aquesta temàtica. O sigui, aquí hi ha, com hi ha dos nivells diferents. Un és, aquestes entitats s'han de sentir part de l'estructura municipal, del grup municipal, i de vegades són menys, i de vegades són menys. És veritat, això. Per què? Perquè, per exemple, de vegades no han quedat clares les funcions. Deixeu-me dir-vos un exemple concret. Qui fa la relació amb els comerços? Bueno, jo dic que comerços per algun àmbit que jo he treballat molt properament. Home, Barcelona Activa té cursos de formació amb els comerços.
Però després la direcció de comerç té relació amb els comerços. I de vegades s'han establert bons ponts de comunicació i bons ponts de treball conjunt, i de vegades quasi s'ha entrat en una competició. És a dir, jo faig aquest servei, no, el faig jo. Jo et passo aquesta info, jo no et passo aquesta info. És a dir, la cultura, diguem, organitzacional en això, doncs, té les seves intrincudis. Per tant, un punt d'això crec que tens raó, que això s'ha de millorar. I l'altre és aquest que comentaves tu també, que de vegades, dins de les pròpies, quan jo dic que aquestes entitats són municipals, dins de les pròpies entitats municipals hi han també serveis externalitzats. És a dir, de vegades, per exemple, el Bici, dic, ho gestiona Barcelona BCM, les municipals, però ho fa a la pràctica? No. No. Ho fa Clear Channel, com ja sabeu bé. Ho fa Clear Channel? No. El manteniment ho fa una altra empresa subcontractada. Aleshores vas baixant a l'escala i aleshores és quan es produeixen aquest tipus d'elements de dir, escolti, què passa aquí? Jo estic cobrant una quantitat molt petita i no pot ser. La persona que cobra el seu contracte no fica l'Ajuntament de Barcelona, no fica una empresa totalment. Perquè diguem-ne, és el que es comentava, diguem-ne, són dos vincles que estan relacionats, les dues potes. Per tant, aquesta persona de vegades no se sent prou involucrada en la política. Com es defineix si una entitat d'aquestes ha de ser un fiscal municipal, per exemple, o una societat privada? Doncs molt bona pregunta. Això és una cosa que s'ha fet, no sempre s'ha fet d'una manera estructurada, sinó que s'han fet una mica a toc segons diferents necessitats. I ara hi ha una mica, la veritat és que no hi ha una lògica ben quadrada. Val? No és per exemple més fàcil realitzar un servei si és una societat privada? No. A l'hora d'externalitzar, bàsicament, no és aquest factor. És factors laborals, factors de contractació, factors de nivell d'endeutament possible en uns més alts que en altres, etc. I corrupció. I corrupció i beneficis. No, a veure, sabeu què ha passat també? Això ha anat evolucionant, també ho dic per no dir-ho tot en negatiu, que jo no vull pensar-ho en aquests termes, no? Sinó que els règims, per exemple, de societats limitades o societats anònimes, en un moment donat eren molt diferents que l'administració pública. I permetia, per exemple, molt menys transparència. No? La contractació, etc. Què és el que ha passat? La normativa, en veritat, ha anat canviant. I a poc s'ha anat unificant. Si tu tens una SL que depèn de l'administració pública, cada vegada s'assembla més a com si fossis una unitat de la pròpia administració pública. Aquesta és la realitat. I per tant, possiblement, si tu mires ara el dibuix actual, dius, home, això ara no té sentit. Tenia sentit fa 10 anys per algunes raons d'aquestes que tu esmentes i d'altres, no sé què, però la veritat és que ara no, possiblement no l'haguessis fet aquest tipus, està en aquest tipus. O sigui que aquí hi ha dos factors a tenir en compte, que moltes d'aquestes entitats provenen del passat i que les condicions intermitges han anat canviant, però actualitzar i eliminar una empresa i crear una altra entitat és complicadíssim administrativament i crea molts recels. Per tant, l'estructura, no pensem que l'estructura d'avui és la més lògica, és la que tenim i possiblement és part del que hem de treballar en un futur de dir, escolta, és això o no és això que... Podria explicar ràpidament com s'externalitza? Perquè és important també relacionat amb el que estem parlant. Com s'externalitza un servei? Sí. Sí, us sí. Explico després quan farem la part més de sistema i d'estat. Per això parlar de les coses laborals que hi ha. Sí. Vale? O sigui, fins aquí hem arribat. Aleshores, què és en el que no entraré, però que perquè veieu la complexitat del tema? Si fos això, mira, encara. Però aleshores, nosaltres també participem de manera minoritària en un munt d'empreses, consorcis, fundacions i associacions. Algunes importantíssimes, no? No entro, però... Això vol dir que hi ha representants polítics i responsabilitat política sobre aquestes entitats, d'acord? Però d'una manera minoritària. Algunes, doncs, són sorprenents, no? Per exemple, un fons d'inversió en temes nàutics. Bueno, interessant, diguem-ne, que ho sabia jo que tinguéssim un fons d'inversió en temes nàutics. Què vol dir considerar-lo? Si es considera dins de la comptabilitat de l'Ajuntament o no es considera dins de la comptabilitat de l'Ajuntament. Per exemple, quan parlem de la fira, doncs l'Ajuntament forma part de la fira, però té un 33%. Ho controlen altres administracions, no? I actors privats.
Fixeu-vos una mica la complexitat, el que vull mostrar és que fins ara us havia ensenyat el que nosaltres directament, sense negociar amb ningú, podem rectificar, modificar, etc. Ara entrem ja en l'àrea de dir, això no només depèn de l'Ajuntament, sinó d'altres organismes. I aquests percentatges que us estimessin? Això és el que tenim ara. El criteri que fa? És el percentatge que tenim ara. Els processos, diguem, de negociació una a una, diria que. Lo de gènere no ho comenta perquè no és solo de la demanda. Exacte. Aquest és el punt final per no matxacar, ja diguem, la situació. Perdona, llavors aquest nivell, aquí les gerències no... En aquest nivell... Aquí són gerències acordades, són gerències acordades... Però ja no formen part, o sigui, no m'han de rendir comptes a alguna de les nou gerències que estic. Sí, rendir comptes no. Rendir comptes no. Interlocutar sí. I en alguns casos és molt directe. Per exemple, l'Agència de Salut Pública. Nosaltres tenim el 57% i és a través del qual es porten a terme totes les polítiques de salut pública de la zona. Totes. Des del tema de, doncs, el tema de drogadicció, el tema de nivells de contaminació ambiental, es gestionen a través de l'Agència de Salut Pública, alguns CAPs es gestionen a través del Consorci de Salut Pública, etc. Però què passa? No, doncs hi ha la Generalitat també, per tant, però en aquest cas controlem molt i reporta directament a la gerència. Altres, on som molt més minoritaris, pues, reporten molt més suggeris. Quan hablas de porcentatges, és de representació de l'Ajuntament dentro de esa empresa o és porcentatge en participació de beneficis i de pèrdues? No. És de participació en els òrgans de decisió de l'empresa. I de fet, hi ha un altre factor que de vegades passa. Per exemple, el Consorci d'Educació de Barcelona, nosaltres tenim un 40%, però paguem molt més. És a dir, quan es diu quines quotes es distribueixen entre els diferents organismes, l'Ajuntament de la zona paga més que el 40%. Tens un 40% de representació, però estàs pagant igual un 60%. No, però per tant, aquí hi ha un altre... Em refiero que si hi ha pèrdua... Sí, si consolida... Col·labora en el 40% de esa pèrdua. Sí. Por ejemplo... Bueno, lo que se hacen son aportaciones. O sea, si hay una pérdida, se hace una aportación y se define qué proporciones se hacen. Normalmente la proporción se hace en función de los porcentajes de participación política, pero puede ser que en algún caso concreto, tipo, no tengo dinero, estoy a punto de arruinarme, pues el otro puede hacer una aportación. ¿Y si hay beneficio, el ayuntamiento lo reporta también? No, es que el ayuntamiento es para ellos mismos, digamos, es para la propia entidad. Es decir, no reporta. Normalmente en estas empresas, cuando tú tienes, no lo das al ayuntamiento, sino que la propia empresa pues reinvierte en las políticas y lo que a lo mejor hace es que disminuya la aportación del ayuntamiento a estas empresas. Perdona, em passa en aquest sentit que de la presentació, en realitat és de propietat, no? No, depèn. A vegades és de presentació de propietat, perquè, per exemple, els consorcis no és que hi hagi una propietat en el sentit estricte, és de presentació, en el sentit dels òrgans de govern, tu participes en aquell consorci. Sí, però quan dius, per exemple, el 33% del Consorci Internacional de Barcelona, això és que el consorci que el 33% és de l'Ajuntament de Barcelona, no? Sí. Per tant, enviar representants pel 33%. Sí. I el que deies és que pots participar econòmicament al 33, o pot fer més o menys. I a vegades, diguem-ne, cada any, segons com sigui, es fa una avaluació de necessitats i després no sempre correspon estrictament al percentatge. La idea en general és que sí, que respon al percentatge, però eventualment, segons quins casos, doncs pot passar que no es faci així. Per exemple, imagina't, en el tema d'educació, no? És un exemple. La Consorci d'Educació de Barcelona, l'Ajuntament aporta més que no pas el percentatge formal de participació. Per què? Pues perquè es considera que és una política prioritària, bla, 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 i es decideix fer d'aquesta manera. Aquí van les beques menjador. Aquí van les beques menjador, bueno, és que aquí va tot. Hi ha totes les beques menjador que la Generalitat en un moment donat diu retiro els diners, i aleshores l'Ajuntament decideix què fer. Diu, pues mira, no faig res, o faig una aportació extra. Quan dius que no entra a la comptabilitat de l'Ajuntament? No consolida. Ells tenen la seva comptabilitat, aquesta comptabilitat hi és, però els organismes dependents minoritaris, l'Estat, és l'Estat qui decideix qui comptabilitza dins i quin comptabilitzador. No és l'Ajuntament de l'Estat. Però vols dir llavors que no tens control del pressupost? No, no vull dir això.
perquè tu participes en el Consell d'Administració i el Consell d'Administració tu tens el pressupost i parles sobre el pressupost i discuteixes. Simplement dic que tècnicament a l'Ajuntament de Barcelona, quan es diu quants guanys tens, quantes pèrdues tens, això és l'estructura central i algunes d'aquestes pèrdues. Com es controla la gestió? La gestió? Aleshores, com es controla? Això és el que volia acabar dient. Una cosa, per què els de l'esquerra no tenien percentatge? Que no sé si ho veus. Aquests d'aquí? Sí. Sí, bueno, podrien tenir. Ah, val, val, val. Era com si... No, podrien tenir. Simplement com que ja consolidem ja les puntades. Però a veces hay beneficios, ¿no? Porque la tasa turística, por ejemplo, en realidad esto de turismo, ¿no? No, porque la tasa turística es un caso muy particular en el cual la definición de las prioridades no depende del Consorcio de Turismo, sino directamente de la Dirección de Turismo. ¿Vale? Entonces, en general, lo que se hace es mantener dentro de cada bloque, ¿vale? Con algunas excepciones puntuales, como bien tú, por ejemplo, has dicho. Pero sí que hay discusión. Mi punto es que el meu punt és que dins de cadascun d'aquests organismes també hi ha una representació de l'Ajuntament, que vosaltres, si us interessa la política concreta, heu de tenir en compte aquest actor perquè té certa autonomia i per tant és un punt d'inserció de les demandes i que teniu un canal polític a través del qual actua. Heu d'entrar, escolta, qui és el representant de l'Ajuntament de Barcelona dins d'aquesta institució? Perquè jo vull parlar amb aquest tio, no vull parlar amb el gerent superior, suprem de no sé què, jo vull parlar també amb aquest altre. Aquest és el... Perquè de vegades tendim a anar sempre a les gerències d'àrea com en general i de vegades és més eficient també punxar amb el responsable específic de la institució. Aleshores, si mireu, això és una complexitat total. De fet, no entraré en detall, ni tampoc de les associacions que ja no surten aquí, o sigui, estem en 188. Organismes directament. Els més importants són els que us he mostrat i us he detallat puntualment. Però si en algun moment, sisplau, si en algun moment parleu amb alguna entitat o veieu una entitat i voleu saber si tenim alguna cosa a veure o no tenim alguna cosa a veure amb l'Ajuntament, es pot mirar també al web de transparència de l'Ajuntament. Sisplau, mireu-lo, perquè allò podríeu... Aleshores, he posat èmfasi en aquesta part més externa, per dir-ho així, perquè és la que moltes vegades executa finalment les coses i potser és la menys coneguda, també. Aleshores, ara utilitzaré aquest web, Organització Municipal, es diu, barcelona.cat, Organització Municipal, està al web de l'Ajuntament, crec que us pot ser molt útil per clarificar dubtes o per... Aleshores, ara recordeu aquell esquema que us he presentat abans, de dir, tenim aquest barullo executiu, per dir-ho malament. Hem estat veient coses de per aquí, totes aquestes coses. Ara el que us vaig explicar, i anem a centrar-me en aquest element, que són les gerències municipals. Les gerències municipals que tenen gerències d'àrea i gerències de districte. El gerent municipal ja ho sabeu, és en Joan Martí. Quines són les gerències sectorials actualment? I qui porta cadascuna de les gerències? Ho podeu trobar en aquest web. Aleshores, només per exemple un exemple, no? Tenim, per començar, totes aquestes àrees gerencials. Això és, diguem-ne, després del Jordi Martí, diguem-ne, el Sanedrín de les gerències municipals, és el core de les gerències municipals. Doncs tenim la gerència de Seguretat i Prevenció, on es tracten tots els temes, emergències, guàrdia urbana, bombers, etc. La gerència d'Ecologia Urbana, que es diu Gerència d'Ecologia Urbana, però en veritat tracta tots els temes d'urbanisme, tots els temes de mobilitat i tots els temes d'Ecologia Urbana, perquè hem dit pels jardins. Aleshores, d'aquí pengen tot un munt de les estructures que hem dit, o estan vinculades a tots els temes d'habitatge que hem vist, tots els temes de parcs i jardins, etc. Entren dins d'aquest àmbit polític
i el gerent, doncs és aquesta persona. En aquí tots els temes de participació, ciutadania i transparència, que ja la Marta aclari. En drets socials, la part d'habitatge té un subgerent. I aquí s'incorporen tots els temes, ja us podeu imaginar, d'atenció a la gent gran, atenció als joves, etc. Atenció als joves i tots els serveis socials bàsics de l'Ajuntament. Empresa, cultura i innovació. El gerent és en Salvador Illa. I després, dins d'aquest àmbit, la part de turisme i empresa pròpiament dita la porta aquest altre gerent, que és el José Alberto. La gerència de recursos. Què vol dir la gerència de recursos? Vol dir tota la part de recursos humans de l'Ajuntament, les polítiques de l'Ajuntament de recursos humans, però aquí, per exemple, també és on es discuteixen, entre aquí i aquí, les polítiques d'externalitzacions, de no externalitzacions de l'Ajuntament de Barcelona, o les polítiques de contractació, per exemple, amb les guies de contractació, que volem treballar-hi. Doncs, qui ho treballa a nivell executiu? Qui prepara els documents? Doncs és aquí. És en aquest nivell digne que es va treballar. I després us explico, ara acabaré ja aquesta part, una vegada fet això, amb com es coordina amb els propis gerents entre si. I després tota la part de presidència i economia, que té una part d'economia de desenvolupament local, i de la Sara Weber, que també és la directora de Barcelona Activa, per exemple, perquè veieu com moltes vegades aquesta part d'estructura gerencial està vinculada a través dels representants de l'Ajuntament amb tots aquests instituts que us he comentat. És a dir, la directora de Barcelona Activa al mateix temps és la gerent de l'àrea aquesta. Això és les gerències sectorials. I després tenim les de districtes. Els districtes, en Jordi ja us explicarà com funciona el districte molt més en detall. Però aquí les teniu, teniu una gerència per cadascun dels districtes. Com es coordinen a la pràctica els gerents? Es coordinen amb una reunió setmanal. Es reuneixen en una taula, els dimarts, tots els gerents de districtes i tots els gerents d'àrea. I en allà posen en comú els temes claus de discussió. Per exemple, a l'època de pressupostos hi ha una part de les necessitats, no necessitats de pressupostos que es discuteix a la taula gerencial. Al final, quan veiem la part política, veureu millor com es pot a terme. Però a la pràctica hi ha una reunió setmanal dirigida pel Jordi Martí i en presència de la part política de la primera tinença, és a dir, sempre hi ha un polític en totes les taules gerencials, que és el vincle aquest que us volia comentar, un vincle entre l'estructura política i l'estructura gerencial dels diferents àmbits. A les taules de gerents sempre hi ha representació de la part política. Setmanalment es fa un repàs del que es portarà a la següent comissió de govern, i ara començo a introduir ja conceptes que després parlarem a la següent. És a dir, ells, en un moment donat, tenen els seus serveis tècnics, els han dit, per exemple, mira, per la propera sessió de govern hem d'aprovar que es faci una reparcel·lació d'aquest tosset. Ells miren que està tot correcte, i si està tot correcte, ho passen a comissió de govern. És a dir, hi ha un filtrat previ de les parts executives per part del Consell Executiu. Aquesta és una reunió setmanal fixa. I després hi ha altres taules que són de coordinació transversal del govern. Acabem aquesta part que és una mica heavy, però després ja anem a la part política, no? Després del descans. Les gerències són persones política o són funcionaris? Fantàstica pregunta. No tots són funcionaris. Val? Aleshores, aquí hi ha una tensió permanent, històrica, entre el que hauria de ser una carrera de direcció executiva, persones que tinguin una formació executiva i se n'encarreguin de portar a terme les polítiques segons els comandaments polítics, i una tensió per part dels partits polítics, inclús nosaltres, en anomenar persones amb un perfil més polític. Hi ha una tensió permanent entre les dues alternatives. Hi ha un curs per defensar les dues, la part professionalitzada, que se sol dir, i la part política en el sentit que de vegades, si tu trobes una estructura executiva que no entén la teva orientació política, doncs és difícil que transmetre bé a la cadena executiva els canvis que tu. I ara hi ha una barreja. Sempre
hi ha concurs, perdó, hi ha, ha d'haver una justificació tècnica, curricular, etc. etc. No? Però no tots són funcionaris, les preguntes de tots funcionaris no són tots funcionaris. Podeu veure els currículums, això és una altra cosa que us volia dir. A la web de transparència hi ha els currículums de tots els alts càrrecs. I podeu veure, doncs això, podeu veure aquestes dues coses. Sí, jo diria que ara, diguem-ne, tots els gerents, sobretot en aquest nivell, tots tenen molta experiència gerencial. I és un dels fets bastant diferencial de l'Ajuntament de Barcelona respecte d'altres, fins i tot altres administracions i altres municipis. És a dir, el nivell, diguem-ne, gerencial acostuma a estar relativament, només dic relativament, no totalment, relativament ben justificat en termes de coneixements gerencials, però no sempre. Perquè és que jo conec un que podria ser gerent, però que al final ell no va, no volia ser, no? I em parlava, de, per exemple, de que tenia més punts, parlava de punts, més que el que van posar al final perquè ell no volia. I és funcionari. I parlava de punts, com diem, no, tants anys d'experiència i càrrec... Això deu ser un altre nivell de direcció. O sigui, hi ha un, a nivell de direcció, que justament hi ha per sota, a les direccions, sí que hi ha uns sistemes d'avaluació. I aleshores sí que diguem-ne fan una valoració d'aquest tipus de tècnic. Potser diguem-ne és aquest nivell que són d'alta direcció, diguem-ne no és... Ara està centrant-me en els gerents. I aquí hi ha un tribunal. Nosaltres... Es pot fer anomenament directe, no és necessari. En Barcelona en Comú hem plantat un sistema de que tots passen per un tribunal. Sempre hi ha després discussions de fins a quin punt aquest tribunal està valorant tècnicament o està introduint valoracions tècnico-polítiques. I ja no entro en cadascun dels casos, perquè no vull. També perquè no vull. Això per començar. És vitalici aquest càrrec? No. De fet, entre una administració i altres, sempre, moltes vegades... Cada 4 anys es pot canviar o es pot canviar? No, necessàriament. Hi ha molts que porten... Vull dir que es pot, no? Que se m'han dit si es pot. Qualsevol càrrec... No és vitalici. No. Qualsevol càrrec de direcció, a partir d'un determinat nivell, tu el pots treure en qualsevol moment, no cada 4 anys, sinó quan et doni la gana. Sí. El contracte de direcció té aquest punt de diferència. Sí, tu tens un sou molt bo, perquè tens un sou molt bo, però tu el pots canviar en qualsevol moment. No. Si és funcional. Jo també tampoc, eh? Si tu ni jo. I és, eh? I que el pots retocar. Sí, però estamos hablando dentro de los 13.000, todos estos que... Sí. No. De los de arriba de los 13.000, de los de más arriba de los 13.000. Una cosa només, respecte als gerents de districte, que són aquestes 10 persones que són els que realment el ciutadà té concepte, té noció de què hi són i són els que es preocupen per la gent de les persones, per la gent del barri. Jo sempre he pensat, i jo conec el meu districte, digueu, jo sempre hi havia dit amb ella a la cara, dic, escolta, no entenc, perquè sí, també em pot dir, no, escolta, jo no visc al districte, però estic tot el dia al districte. I jo li dic, no, és que en el teu cas, ni dus al districte ni estàs al districte. És a dir, està molt bé, està en un despatx, que t'expliquin, tenir 50.000 assessors d'aquests que estan cobrant 300 € al mes, i t'expliquin les problemàtiques del districte, però, és a dir, jo crec que un dels requisits hauria de ser que el regidor o el gerent al districte, del districte, hauria d'estar a les pinxeres, és a dir, viure, relacionar-se amb els seus veïns, les problemàtiques del dia a dia, de poder estrenar les persones, no sé què. És a dir, doncs, i és una cosa que entenc, el meu districte, el rei d'Ardó, aquest senyor, ja sabeu qui és, el rei de les llumes contes del rotllo, no viu al districte. Bueno, doncs això, diguem-ne, és un dels elements que si voleu, diguem-ne, ho reflectim en com volem que sigui, diguem-ne, aquest és el... Ara, que és el mateix que si l'alcaldessa de Barcelona ha de viure a Barcelona, no viu a, jo sé, a Rosimor. Però és això, vull dir, jo crec que els gerents del districte s'haurien d'empapar del que passa al districte de 24 hores al dia. Per això tenen els sous, sí, perquè veieu, aquests sous són sous, no aquests, els de més amunt són sous alts, són, estem parlant de 80.000 €, 100.000 €, 90.000 €, és a dir, també haig de dir-vos que jo he vist, en general, sobretot si us parlo de... Ara no diu sou, et refereix a l'anual o mensual? Home, es poden veure tots al web de transparència, els sous. Tenen dieta? Podeu veure tot aquí. Sí, però a vegades... Càrrecs electes...
gerents i directors, i aquí teniu tots els sous, vale? I els seus currículums. Ho dic perquè justament ho profiteu dient que existeixen aquest tipus de... Encara no es pot veure, són les dietes que són... Sí, sí que hi ha una part de dietes. Les dietes de l'assistència als consells d'administració. No, no en cobrem, els polítics no cobren. No, les de la Sala Comú no, però tots els altres sí. No ho sé si estan les dietes. Jo crec que hi ha un apartat de dietes, eh? Jo crec que sí, 500 euros i menys. No, que no, que dic que crec que al web de transparència apareix un apartat de dietes, però si no estic mal equivocat, per tant, possiblement ho pots veure. En l'operativa de la gerència digital. Sí, mira, aprofeixo per a l'operativa. Ara anem a tancar aquest capítol, val? De part operativa, per tant, tenim problemes o no? Formalizar los mecanismos de participación. O sea, hay una gerencia de participación, ¿no? Pero no sé si es transversal. ¿No? ¿Qué tanto se ha incorporado en la operativa gerencial? Escuchar la voz de la ciudadanía. Entiendo que eso sí ocurre en la estructura política, ¿no? Pero... Sí. Bueno, en la estructura gerencial depende del proyecto que estés llevando a cabo. No hay una interlocución directa ciudadano con la mesa de gerentes, para clarificar este punto. Sino es a través de las diferentes operativas que llevan a cabo. Entonces, ¿qué hace el área de transparencia? Pues justamente intentar garantizar un mínimo de calidad de los procesos de participación en cada uno de los actos, por ejemplo. Introducir información a los gerentes de cómo llevar a cabo los procesos de participación, porque muchos no tienen la base técnica suficiente para hacerlo. Este es uno de sus trabajos prioritarios, en este sentido transversal. Podemos hacer un descanso, una pausa, un poco de aire, ¿no? Reprenem per situar-nos. Ens hem centrat molt en com funciona la part executiva, en les diferents peces, i ara el que vaig intentar-vos explicar és com és l'estructura política de l'Ajuntament. I per fer-ho, em recolzaré molt, una vegada més, en aquest web que es diu d'organització municipal, i que us recomano que aneu. Mireu. Sí, ara. Així. Si anem en aquest apartat d'òrgans de govern i cliquem, veiem, amb tres grans trets, quins són els principals òrgans de govern que existeixen a la ciutat. És a dir, qui pren decisions. Podríem dir que hi ha tres peces claus aquí. Una banda, l'alcaldessa, nomenaments, per exemple. Per una altra banda, la comissió de govern i el Consell Municipal. El Consell Municipal està format pels regidors i les regidores, escollides directament, és el que us comentava, aquí no estan els comissionats. Els regidors i regidores, els 41, la distribució que ja coneixeu, i la comissió de govern la forma estrictament, els equips, a part dels regidors, regidores, que formen part de l'equip de govern. Aleshores, ara aniré explicant i aniré passant per les diferents peces i també utilitzaré el web perquè veieu que hi ha molta informació disponible. I intentaré explicar-vos com funciona cadascuna de les peces. Començaré amb la comissió de govern, on estan els 15 regidors, els 11 de la Zona Comú i els 4 del PSC, que formen part actualment del govern, i està presidit per l'alcaldessa. La comissió de govern es reuneix setmanalment. I és un òrgan bastant important, força important, a l'Ajuntament. Per què? Perquè moltes de les decisions es poden prendre directament, de manera executiva, sense passar per l'organisme de representació municipal, que és el Consell Municipal. Alguns, depèn de l'administració, tenen més capacitat el propi govern per decidir coses, i depèn de que els altres en tenen menys. Però la comissió del govern en tenen bastant. Aleshores, si voleu informació de quins temes es discuteixen, escolta, què es discuteix en una comissió del govern, com funciona la pràctica, podeu anar aquí i veure totes les actes.
totes les actes. Per tant, aquí és bastant fàcil dir, escolta, jo vull saber què es decideix i què no es diu. I ara us dic de manera operativa com funciona, val? La realitat, diguem-ne, d'una comissió de govern. Però aquí veieu l'acte, que és molt avorrida, però es diuen quin tipus de decisió. I he agafat això simplement per veure un exemple, no sé ni quina és, no l'he mirat. Per exemple, fieu, el gerent de l'Institut Municipal d'Informàtica, aquells que havíem dit abans, inicia un concurs per un import d'un milió d'euros. Aleshores, això és una decisió que es pren, que passa a comissió de govern, i s'aprova o no s'aprova. Enteneu? Si aquí diuen no, doncs és igual, la proposta que hi ha la comissió queda inhabilitada, no funciona. Sí, doncs endavant. No? Però ja ha arribat, doncs quines temes, no? Doncs temes informàtiques, les clàusules ja han estat establertes, els tipus de licitació ja ha estat establert, etc, etc. Per tant, arriben a la part final de la decisió. Això vol dir que si es vol treballar d'una manera efectiva, per exemple, per introduir clàusules socials, per introduir clàusules de qualsevol tipus de contractació, bla, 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 no es pot esperar arribar a la comissió del govern, que aquí arriba tot molt cuinat ja. S'ha de discutir a nivell de límit, etc, etc, perquè és on es definirà el detall. Aleshores, quins punts arriben a la comissió de govern? Els que el Consell Executiu dels gerents han establert dos dies abans aquella mateixa setmana. I aquest és un procés que va produir cada setmana. Pom, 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 pom. Altres coses, passo molt ràpidament, però perquè veieu, o sigui, què arriben? Doncs inicis de concursos. Estos son los miércoles, ¿no? Sí. Antes eran los jueves, ya los han cambiado los miércoles. O, per exemple, doncs, les resolucions. És a dir, no només comencem el contracte, passa per aquí, i al final, quan ja s'ha resolt el contracte, doncs torna a passar per aquí. Veieu? Resolució que adjudica a no sé què, de Barcelona Activa, doncs un munt d'activitats. Totes aquestes coses no passen per quadrat. Les que són de volum, fins i tot volums importants, eh? Van directament a la comissió de govern i es discuteixen aquí. Aleshores, quin tipus de control tenen els regidors quan arriben allà? Home, abans de que arribi aquí, els assessors respectius revisen que allò que arribi tingui alguna mena de... no hi hagi un xoc, diguem-ne, amb les línies polítiques que en principi s'han anat marcant. Tenir un filtratge, diguem-ne, del punt de vista dels assessors tècnics i després un filtratge tècnic per veure que tot, que estan les signatures prèvies totes correctament endreçades. Per tant, aquest és un punt inicial, un punt important. Cada setmana tindrem una reunió de la comissió de govern i vosaltres teniu accés a totes les decisions que es van discutint aquí. Una comissió d'avaluació? No, a la Generalitat o a altres organismes es fa, diguem-ne, prèvia, que passa amb una reunió de secretaria, aquí en aquest cas no es fa, es fa a nivell de cadascuna de les àrees de decisió política. Aleshores, el que us vull dir és, com que això es fa el dimecres, o el dijous abans, normalment, de vegades, moltes de les notícies a la premsa que veieu els divendres, o els dijous, tenen a veure amb els acords d'equip. Vale? Per tant, de vegades, si diu, hòstia, ha sortit això a la premsa que el govern ha aprovat no sé què, si voleu saber exactament què ha aprovat, doncs teniu com a mínim una peça d'informació, ja sabeu on trobar-la. El dia abans hauria d'haver passat per comissió de govern. Una pregunta, quin tipus d'activitat de decisions passa per la comissió de govern i quines no? Sí, estan regulades, el detall, diguem-ne, està regulat en la carta municipal que us he comentat, allà ho posa. Per dir-ho a grans trets, les coses que impliquin contractacions molt, molt, molt importants de canvi de funcionament, això passa pel plenari o per les comissions que després us explicaré polítiques. La resta passa per aquí. I algunes de les coses que passen, quasi totes les coses que passen pel plenari, de fet, totes les coses que passen pel plenari o per les comissions que us parlaré després, abans han passat per aquí. És a dir, requereix la primera aprovació per part del govern i després d'algunes l'aprovació per plenari. Com és un dia a dia d'una reunió d'aquestes? Doncs s'arriba, de vegades s'arriba massa tard, la puntualitat no és un punt fort, es reuneixen a la taula i els arriben un fundiment d'experts. Us arriba aquesta acta, bàsicament.
i es va passar en curt per curt. Va dir el secretari, van els regidors, el secretari i el gerent municipal. I un cap de, el cap de gabinet d'alcaldia. El cap de gabinet de primera tinença. I diuen, aquest tema, aprovat? Sí, aprovat. Aquest tema, aquest tema, aquest tema. Si no hi ha comentaris, es va passant, però va d'aquest ritme, eh? O sigui, no us penseu que allà es discuteix el detall de les coses. Només si hi ha alguna cosa estranya, no? De cop i volta, subvenció de 3 milions d'euros a la basílica de no sé què, hosti, què parli, estem d'acord? Sí o no? Bueno, doncs mirem-ho, no? O hi ha algun tema que ja sabem que políticament és rellevant, no? Contracte, ampliació del contracte del bici. Ostres, això segur que té... Està tot bé, llavors se li pregunta al regidor corresponent, escolta, quines són les peces claus d'aquest element? O el regidor mateix aixeca la mà i diu, escolta, que sapigueu que hi ha aquest element, que són els claus, i quan ho heu d'explicar, doncs que sapigueu quines són les emergències. Però no són reunions de discussió en profunditat. No? Són bàsicament reunions per dir, aquest punt no està prou preparat, fora. O endavant. El que vull dir és que les reunions de comissió de govern no és el punt on incidir. Si això arriba a comissió de govern, ja està quasi fet. Ja està quasi fet. Només serveix per evitar errors majors. I per explicar les coses puntuals. Fixeu-vos que quasi totes són coses d'entitats com us he comentat. Barcelona Serveis Municipals, BCM, per exemple, 6 vehicles grua que es compren. Tot això passa per comissió de govern, aquest tipus de contracte, per exemple, no passaria en cap cas per cap comissió ni per el plenari. Totes les parts executives van per aquí. O per exemple... Pot impugnar el plenari? Digue'm? Una decisió d'aquest calibre pot impugnar per el plenari? Està definit, està prou ben definit. Jo no he vist cap cas en què es faci, diguem-ne, que s'intenti saltar els que són d'obligat compliment. Els canvis de planificació importants, per exemple, sí que passen per plenari, però els petits no passen per res. Per exemple, aquí doncs, teniu els nous parquímetres, 25 milions d'euros. Déu-n'hi-do, no? 25 milions d'euros és una quantitat bastant, que suposa 1.600 milions. 25 és un número important. Doncs possiblement aquest d'aquí, que és tot el tema del canvi de tots els parquímetres per poder incorporar les polítiques que permeten fer una política fiscal diferent en funció dels cilindres que es contaminen o no contaminen, això sí que passarà per la comissió, en aquest cas d'ecologia, o en l'economia, o sigui, una de les dues comissions d'economia. No sé si ho sap, però en temes de... aquest nombre dels parcs, estem com que la zona on viuen o on s'instal·len aquests parcs, a nivell de si és un barri més favorit o un barri amb la gent que es passa? No, sí, és que es canviaran tots els de Barcelona. Clar, per això. Perquè normalment se podrien dir si m'accedir a un cotxe que surt caminant, o quan canviem de sortir de cotxe són aquests que tenen. Sí, en tot cas, per la Barcelona, em sembla una mica aquí, però només la Conaquet, en aquest cas no us preocupeu perquè no afecta els habitants de Barcelona, els canvis aquests. O sigui, afecta la gent de fora. Però bueno. D'acord? Aleshores, tenim aquesta comissió de govern, que és força important, que entengueu una mica. Després, què és el que tenim? Tenim la part associada al que és representació municipal. I aquí hi ha dos grans peces. Les comissions, les comissions i el plenari. Quan es reuneixen? Les comissions i el plenari es reuneixen una vegada al mes. Les comissions la tercera setmana del mes i el plenari la quarta setmana del mes. I quin tipus de coses van anar a les comissions o al plenari? Doncs, bàsicament, aquests tipus de peces. Per què dic els tempos? Els tempos són molt importants, perquè si arriba a la tercera setmana, si vosaltres sabeu que s'està parlant d'algun tema, etc., heu d'interactuar amb l'Ajuntament abans de la tercera setmana. Perquè si no, ja, si arriba ja, estarà dat i beneït. Aleshores, què vol dir que entri la tercera setmana? Això vol dir que hi ha... Quines peces entren?
entren. Mesures, algunes mesures executives com aquestes de gran volum, 25 milions d'euros, de no sé què, no sé quantos. I després hi ha un altre tipus que són, un, l'oposició pot demanar a l'Ajuntament compareixences. Que vagi un regidor i expliqui algun tema concret. Això és una de les coses que pot fer. El govern pot presentar mesures, que vol dir que el govern, per exemple, explica el pla de bicicleta. Em va allà i explica el pla de bicicleta. La part executiva, mesures, demandes, i després el que se diuen proposicions. Les proposicions les poden plantejar qualsevol dels grups en un número limitat de qualsevol dels temes de la comissió corresponent. I això què vol dir a la pràctica? Això vol dir que nosaltres podem interaccionar amb els polítics de Barcelona en Comú les setmanes anteriors per dir, escolta, per mi seria molt important plantejar una proposició d'aquest tema. I finalment hi ha una altra peça que són les declaracions institucionals. Les proposicions són propostes o preguntes o qüestions que es fan sobre un tema en concret d'àmbit local. Les declaracions institucionals són coses que poden tenir d'àmbit local o externes. No? Per exemple, si ara s'aprova la llei, s'aprova que no és legal la llei catalana que prohibeixen els toros, l'Ajuntament de Barcelona es pot posicionar sobre aquest tema i dir, no, no, mirin, descantin, però nosaltres volem fer una declaració per dir que l'Ajuntament de Barcelona es compromet a que no hi hagin toros a Barcelona. Com ho fa això? Doncs fent una declaració. I aquestes declaracions necessiten 27 vots com a mínim sobre els 41. Necessitem una majoria ampliada. I això és una cosa que es pot moure i es mou molt entre associacions. Per exemple, les associacions es dirigeixen als regidors durant les dues primeres setmanes, per això us dic que és durant les dues primeres setmanes, si aneu a la tercera o a la quarta, no servirà de res. No servirà de res, perquè estan en un altre xip els regidors. Heu d'anar a la primera o a la segona setmana i dir, escolta, aquesta declaració seria molt interessant per aquest tema, aquest tema, aquest tema, aquest tema, que es posés a la propera comissió, o a la propera plena. A nivell pràctic, és molt més fàcil posar-ho a les comissions que al plenari, òbviament, perquè en el plenari només hi ha una o dues declaracions. Bueno, és una lluita fratricida per les declaracions en els plenaris. En canvi, a les comissions, com hi ha menys temes, és una mica més fàcil colar-les. Vale? Per tant, primer missatge, si voleu interlocutar a través de declaracions, primera o segona setmana. Si no, fareu feina en va. Si voleu saber quins temes es tractaran amb antelació per preparar-vos, per saber com respondre, això es fa públic al web de l'Ajuntament, també, al web de les comissions corresponents, que ara us ho ensenyaré, només 48 hores abans de la comissió. Els temes que es tractaran a la comissió només es fan públics amb 48 hores d'antelació. Per què? Perquè els tempos són així. Imaginem que la sessió és la del dimecres. El dimecres per la tarda hi ha comissió de cohesió, urbanisme i mobilitat. El dimarts hi ha sessió pel matí de presidència. En fi, cadascuna té aquesta dinàmica. Imaginem el dimecres. Els partits proposen quines proposicions volen que es discuteixi, quines declaracions volen que es discuteixi el divendres per la nit. Això passa un procés administratiu per veure si encaixa o no dins de la comissió i tanquen, pròpiament dit, el dilluns quins són els temes que es discutiran pel dimecres. Per tant, el quadre dels temes, si alguna vegada voleu dir, ostres, vull saber què es tractarà aquest mes sobre temes de medi ambient, per saber què sortirà d'aquí dos dies a la premsa, per exemple, per tenir la informació, per demanar-ho a la gent de la zona en comú, per demanar quin és el nostre posicionament abans que em caigui una garrotada sense saber-ho, doncs això ho podeu saber dos dies abans. Hi ha aquest web que es diu Comissions del Consell Municipal on surten les quatre comissions que existeixen actualment a l'actualitat. La d'Economia i Hisenda, Drets Socials, Cultura i Esports, Poti-Poti, altrament dit Presidència, Drets de Ciutadania, Participació, Seguretat i Prevenció i Ecologia i Urbanisme i Mobilitat.
Aquestes són les quatre comissions que hi ha cada mes, una sessió al mes. Si aneu al corresponent, ara està Economia i Hisenda, per exemple, tenim, la propera sessió és el dia 18, és a dir, el dilluns... Dimarts. Encara no està l'agenda, però el dilluns estarà l'ordre del dia. Per tant, aquí ja tindreu totes les pistes, que ja podeu mirar-ho. Despatx d'ofici, per exemple, en aquest cas. Què hi ha? Dos punts informatius. L'estratègia de l'ocupació i la Barcelona... Bé, què va bé, que va bé el mes passat. La Barcelona davant del Brexit. Això eren compareixences, informes de la pròpia... la part informativa del propi govern. Nosaltres vam decidir posar aquests temes en l'agenda. En aquest cas no ens van demanar exigir cap compareixença, sinó apareixeria aquí. Apareixeria compareixences govern municipal, i aquí apareixeria el títol. I després les propostes. Les propostes es voten. Per tant, cada dimarts, o dimecres o dijous de la tercera setmana, teniu el posicionament de tots els partits polítics respecte a cadascun d'aquests temes. En votació, sí o no. I a més es transmeten per YouTube. En directe, totes. I si no, estan en diferit, guardades. És a dir, si alguna vegada voleu saber, va sortir a la premsa això, se'm va passar, però vull saber què van dir, doncs podeu veure-ho, exactament, no només el vot, podeu veure què és el que hi ha. On està això? Al web. Es diu comissió, comissions... A veure... Bueno, o sigui, el camí... Espera, si truca cap enrere aquí ho veureu més. Organització de Barcelona, Organització Municipal, Comissions del Consell Municipal. A consulta de les sessions. Però si aneu a organització ho podreu veure. I aquí a les sessions podeu veure cadascuna totes. Les últimes estan en YouTube. I això quan es transmeten per YouTube? Durant el nostre mandat, jo crec que ja era abans tot. El que ha canviat és tota la forma de presentar-ho i tal. Això jo crec que sí que hi ha. Més. Al principi ja ho veureu, entreu i podeu... No crec que us costi molt, si enteneu la dinàmica. Per tant, aquest és un altre punt de referència, ho dic perquè de vegades és més ràpid mirar aquí. Què han dit? Que no pas començar a demanar, escolta, el conseller de districte, què ha dit el no sé què, de no sé què, de no sé quantos? Mireu tu que el conseller de districte ho haurà de mirar igual. El conseller de districte per dir, o l'assessor de l'àrea, val? Per tant, aquest és un vehicle... Ha quedat més o menys clar? Voleu que us digui alguna cosa més de les comissions? Heu entès més o menys com podem interaccionar? L'idea principal, primera o segona setmana, a través de declaracions o a través de propostes. Les propostes són més difícils, però també ho podeu intentar. I això funciona molt reactivament moltes vegades. O sigui, hi ha partits que... Ho dic ja independentment de Barcelona en Comú també, però independentment de Barcelona en Comú, que tu pots preguntar i dir, escolta, és que jo crec que el tema és molt important que ho poseu sobre l'agenda. I de vegades no saben què posar i ho posen, i us ho dic jo perquè l'he vist, no té més. I després, perdó, acabo. Hi ha dos punts més a més de les propostes. Les propostes es voten i després hi ha l'altre que són precs i preguntes. Aquests són intervencions molt curtetes. I bàsicament és... Un dels partits que fa un prec i diu voldria que m'informessin sobre aquest tema. I el govern ha de dir sí o no. Vale, estic d'acord, m'informarem. No, no estic d'acord, m'informaré per aquesta raó. I la diferència entre els precs i les preguntes és que les preguntes intervenen tots els partits durant molt curtet i en els precs només el que fa el prec. Però són dos mecanismes que també es fan servir regular. A nivell pràctic, per participació del ciutadà, tu dius, podeu anar a les comissions, no? Com s'articula? Si jo entenc que en una comissió de no sé quina temàtica m'interessa, jo, l'associació, el que sigui, proposar que es debati a la comissió un tema, com contacto jo amb la comissió? No, amb la comissió no, has de contactar amb el regidor dels partits corresponents. En aquest cas, parles amb el David Balbas, que està allà, i ell t'orienta quina és la via exacta de comunicació. La idea és sempre s'introdueix a través del regidor. A nivell polític, eh? Sí.
I si es fa amb antelació, molt millor. A nivell ciutadà, tu no pots imposar. No, no, ja no, ja, no, per comptat que una persona individual, no, a nivell associatiu, no, no, sempre... Sempre, sempre és a través d'un règim. Sí, efectes pràctics. Si teniu el, voleu incidir aquí, escriviu al, un mail, que és grup B comú, que és el mail de la municipal, és el, torno a dir, grupbcomú@dcn.cat. I des d'allà, recullo, el que faré és derivar-ho a un toqui, en cadascú dels casos. Val? Sempre que una persona física té una proposta o un tema de debat, pot fer-ho per... El grup. Escriviu al grup i des del grup ja canalitzem el toqui. Independentment de que sigui d'una zona de Barcelona o que sigui d'un tema específic... Sí, no, si és d'una zona, si és d'una zona de Barcelona, hi ha dos vies. Una via districte, en contacte directe amb el districte per no sobrecarregar. Aleshores, aquí el Jordi, entenc jo, diguem-ne, que us explicarà exactament quina és la dinàmica per aquests casos de districte, perquè igual que hi ha aquest procés a nivell d'Ajuntament, hi ha exactament la mateixa rèplica a nivell de districte, amb algunes particularitats que ell us explicarà en la propera... Faig com una pregunta molt concreta. Imagina't que una persona vol fer una proposta arrel dels vaixells que hi ha al port de Barcelona, com el Far i el Santa Eulàlia, sí, per fer una proposta. Això ho hauria de fer pel districte de Ciutat Vella o per Barcelona en general? Perquè ho dic perquè el port és un espai... Si no és estructurat el port, jo provaria a través de Ciutat Vella. Jo diria que com a regla general normalment és el districte el primer punt on s'apropa un ciutadà a un tema. A vegades també pot ser directament la casa gran. Normalment el districte és el més proper al territori i a nivells d'òrgans de participació té bastants menys òrgans de participació un districte, diguéssim, no? on directament estàs amb els ciutadans. No? És a dir, aquí una comissió estan els polítics, per dir-ho, no? I has de passar via polítics, però en els districtes hi ha diferents òrgans de participació que estan directament als ciutadans i interpel·len directament a l'administració. No vull dir en alguns casos puntuals, és que tinc una fantàstica idea d'ordenança fiscal. Pues. Clar, bueno, clar, això... un moment, una pregunta. Això aniria més dirigit a persones com ara que poden intervenir en les decisions que es prenen aquí o en un nivell que diu no està preparat per la majoria de la ciutadania. No. No? No, no, exacte, exacte. Però, o sigui, no és per tancar els temes. És a dir, molts dels temes es discuteixen com més a nivell de districte, eh? I per això aquí no hi ha un vincle, no hi ha la possibilitat, a diferència de les audiències de gran, de districte, que hi ha una possibilitat directa, sinó que això és més indirecte, és més representatiu i aquí per això tot es canalitza, tota la participació a través dels regidors. Eh? És una mica més indirecta. Ara, si hi ha una associació, per exemple, això sí que passa moltes vegades. Eh? Associacions que diuen, escolta, a mi m'agradaria que es fes aquesta pregunta i el partit ho recull i ho planteja. Això, en aquest sentit, a mi normalment m'arriben coses molt agregades ja de, per exemple, quan va fer la declaració, va ser una ciutat lliure del TTIP. Tota una plataforma amb 80 entitats es va posar en contacte amb el grup perquè canalitzéssim això. O declaració contra el glifosat, o sigui, són coses, com diguem-ne ja, molt agregades, molt treballades, amb associacions, entitats, amb coses així darrere. Les queixes més, no, des de, més de base i més de veïnat i més de... arriba més aviat als districtes. Sí, és una mica com... Però és més que guions anem passant tant coses, o sigui, si és una cosa que... Sí, perdona, entonces los registros tanto de la Casa Central como de los distritos, que tienes un impreso, lo rellenas, haces la solicitud, lo registras, etcétera, etcétera, ¿para qué sirve si luego muchas veces no te contestan? A ver, aquí son diferentes canales. ¿Eh? Uno es el canal más político propositivo y aquí digamos, es un tema que no solo es un canal de registro formal, un canal de comunicación directa, como él comentaba. Envíame un, si tenéis una propuesta, enviadme una propuesta y miramos a ver cómo lo gestionamos, porque hay muchas vías diferentes. Otra cosa son las reclamaciones, que no sé si lo aquí. Reclamaciones o propuestas. Bueno, propuestas. Entonces aquí hay otro canal completamente diferente. Persona y parece que hay una barrera que ya no le pasa a esa persona. Bueno, yo os comento cómo funciona esta parte, digamos, de reclamaciones y propuestas. Pues es muy variado, ¿eh? ¿Tambi volies dir alguna cosa? No, no. Bueno, deixa'm acabar aquesta part i després veurem l'altra. Això és com funcionen les comissions i és exactament el mateix procés
a nivell de plenari una setmana després. Aleshores, de vegades hi ha processos que requereixen l'aprovació del plenari i per això abans ha d'anar a l'aprovació de comissió, per exemple, les ordenances fiscals. Ho dic per un exemple que veureu el dimarts que ve. Dimarts que ve es vota a veure si es fa, s'inicia el tràmit d'aprovació d'ordenances fiscals. Això passa per la Comissió d'Economia, però no s'acaba aquí el tràmit. Després passarà pel plenari per aprovació inicial, tornarà a la Comissió d'Economia per aprovació definitiva i tornarà a plenari per aprovació final. És a dir, hi ha processos de vegades que són iteratius. Això ja és una cosa una mica més tècnica, que tampoc no crec que sigui el més important. Jo crec que aquí el punt clau és que sapigueu quan intervenir i com recollir la informació. I en quant a plenari, exactament el mateix. Aleshores, en paral·lel a tot això, hi ha una estructura similar però més oberta a la participació ciutadana que depèn dels districtes. Això el Jordi segur que us explica molt en la propera sessió. No? Aleshores veureu que hi ha més canals de participació que aquests d'aquí. Aquí són els diners com els centrals. Però sí que m'importa molt també dir-vos això, el tema de la transparència. Molt bé, això són els òrgans de govern. Comissió de govern, Consell Municipal, i no hi ha més. No hi ha més. És a dir, totes les decisions que es prenen les podreu veure en una d'aquestes caixes d'informació detallada. Políticament, com s'estructura el govern? Aquesta és l'estructura política. Hi ha l'alcaldessa, hi ha cinc grans potes. Fixeu-vos que hi ha una certa simetria, és a dir, la gerència són quatre i les tinences són cinc. Això són coses dels processos polítics que passen. ¿Vale? N'hi havia quatre, després van ser cinc quan van entrar al govern, i per tant hi ha una simetria una mica estranya. És a dir, hi ha gerents que han de reportar a dos polítics i polítics que han de parlar amb dos gerents. Això són coses del procés evolutiu. Com és la situació actual, perquè l'anterior? N'hi ha cinc tinents d'alcalde. Els cinc tinents d'alcalde, per què són importants? Perquè no tot es discuteix entre tots. No? Hi ha alguns temes, per exemple, quins temes es discutiran a plenari? I per tant, se'n dona més visibilitat. Quins temes són els que tenen més visibilitat en l'acció política del govern? Això no participa en els 20 del govern, sinó que bàsicament es discuteix en aquest nivell. L'alcaldessa i els tinents d'alcalde, amb unes reunions que es fan setmanalment de coordinació. D'acord? Aquí doncs, es marca més l'estratègia general del govern, etc. Per això és molt important que aquests tinents d'alcalde estiguin molt ben informats de l'acció que es porta en cadascuna de les seves àrees. Primera àrea, treball, economia i planificació estratègica. Aquí hi ha la regidoria de presidència. Què és el que fa la regidoria de presidència? Per exemple, la discussió sobre la remunicipalització o no municipalització dels serveis que ha sortit abans. El pla de recursos humans. Qui fa la direcció política d'aquests elements, d'aquesta gerència de recursos? La regidoria de presidència. El comissionat d'Economia Cooperativa Social i Solidària. L'encarregat polític, fixeu-vos, és un comissionat, no és un regidor, seria encarregat que dissenyi totes les polítiques vinculades a aquest àmbit. I per tant, ell donarà instruccions sobre aquest àmbit a Barcelona Activa, parlarà amb els districtes, parlarà amb Foment de Ciutat quan es va ser el pla de barris, ell haurà d'encaixar-ho amb les diferents peces executives, però al final, el responsable polític d'aquest àmbit és ell. Per tant, si teniu propostes polítiques a l'entorn d'aquest àmbit, us heu de parlar amb en Jordi Villar. I ell s'ha d'encarregar de gestionar-ho, prioritzar-ho, gestionar-ho a nivell executiu i després encaixar-ho a l'estratègia més àmplia d'àmbit econòmic. Tenim el comissionat de memòria històrica, que s'encarrega, el seu nom ho diu, de tot el que és memòria històrica de la ciutat. Per exemple, doncs ara l'exposició aquesta que tindrem al setembre, no? Ara el tema del franquisme, tot el tema, d'ell depèn tot el tema del nomenclàtor, dels carrers, i d'altres, diguem-ne, ell treballa molt en vinculació, per exemple, amb el Born,
que depèn de l'ICUP, d'aquest Institut de Cultura que havíem comentat abans, de nou trobem el mateix, un responsable polític que utilitza diferents peces. Tenim la comissionada de Tecnologia i Innovació, que és la Francesca Bria, que s'ha incorporat recentment, que, per exemple, ella és qui dona els mandats polítics a l'Institut Municipal d'Informàtica, tota la part d'informàtica. Però no només això, sinó que també, per exemple, dissenya tota l'estratègia de governança de dades, etc. Que d'una part dependrà de l'IMI i una altra part dependrà dels altres organismes executius. Però si teniu coses de, diguem-ne, de un part de transparència digital, tot el tema de el que abans era Smart City, per entendre'ns, doncs anirà per aquí. Què tenim a la segona àrea? Que és l'àrea d'empresa, cultura i innovació. Tenim, per una banda, tot el que és política d'atracció d'inversions o no, per una banda, de promoció dels temes d'empresa en la seva dimensió social i ambiental, de promoció d'empresa en general, i tot el que és l'àmbit de la gestió del turisme. Però, quan dic gestió del turisme, en aquest cas estic parlant de la part de promoció de turisme. És a dir, per exemple, qui s'encarrega de fer el vincle amb el Consorci de Turisme, doncs és el regidor d'Empresa i Turisme. Que a la seva vegada, per exemple, si definim unes zones on no es poden fer ampliació d'hotels, ha de parlar amb l'àrea d'urbanisme. Per tant, moltes vegades hi ha interrelació per definir una única política entre diferents regidors. És molt normal. Tota la part de política de comerç i mercats, tots els mercats municipals, per exemple, relacions amb les associacions comercials, etc. I després tot el que és la política cultural de la ciutat, de la qual depenen totes les institucions municipals de l'ICUP, per exemple, a la Mercè, les festes que es fan al Nadal, a nivell pràctic fan tot aquest tipus de coses. El que dins de la cultura entenc que entraria també les subcontractacions que es fan, per exemple, la gestió de museus... Exacte. També, no sé, si aquests temes interessen, bueno, doncs s'ha de parlar amb el comissionat de cultura corresponent i treballar-ho. L'àrea de drets socials, també, bueno, totes són importants, no? Doncs què tenim? Un canvi que hem fet, no pot ser ara més concret, em poso això, no veure l'àrea. Un canvi que hem fet respecte al passat és el que el concepte d'habitatge depengui de l'àrea de drets socials i no d'urbanisme. No, això és un canvi conceptual, no? Que és com vinculat al tema de dret d'habitatge. Aleshores, aquí és des d'on es desenvolupen totes les polítiques, doncs, vinculades a més habitatge social, tota la gestió del tema dels desnonaments o no desnonaments, etc. Aquí és la regidoria que s'encarrega de desenvolupar les polítiques d'habitatge. Dins de drets socials, què més tenim? Doncs tot el tema de, per exemple, casals de joves, casals de gent gran, etc., a través de la regidoria d'infància, joventut i gent gran. Si teniu dubtes sobre aquest tema, aquest és el vostre punt d'entrada. Totes les polítiques vinculades a salut i totes les polítiques vinculades a educació i universitats. Aquestes són les àrees polítiques amb el vostre interlocutor. Per tant, si teniu idees de ciutat sobre aquestes polítiques, us heu de dirigir en aquests diferents àmbits. Es pot fer directament amb un correu, directament se'ls envia, teniu els correus de contacte, i ells han de canalitzar cap on anar. Si és més part de la part executiva, podeu també utilitzar aquest altre canal de les entitats de gestió. En l'àmbit de participació i transparència, doncs teniu aquí tot el tema de la regidoria de participació, on això ha canviat una mica, no està tot actualitzat, veig, perquè aquí tenim de participació ara, tenim el Tati Pindado. Estava. Sí. Correcte. Fernando Pindado, que si això és un canvi de fa relativament poc, no s'ha vist tant actualitat ja. Tots els temes d'immigració, interculturalitat, esports, regiment de feminismes, LGTBI, perquè abans em comentava ell, i els temes de participació. Aquests són els interlocutors polítics amb qui ho. Aleshores, com funciona això a la pràctica?
Cada regidor té, a la seva vegada, un assessor. Aleshores, no us estranyis si quan us dirigeixin amb ell, el primer que us digui és parlo amb no sé què, no és que sigui un menyspreu. Vale? No, ho dic perquè de vegades es pot entendre en aquest sentit, hòstia, ja m'han enviat aquí al segon don. No, sinó, diguem-ne, és un procés bàsicament imprescindible perquè els regidors fan molts elements de representació, estan permanentment d'un carrer a l'altre. Aleshores, necessiten un sistema d'organització previ. I per tant, quasi sempre us diran això, però no sempre. No? Els caps de gabinet, corresponents. Parla amb aquest i després ja parlem. I finalment, tota l'última part d'ecologia urbana. Si fa la filtra, diguem. Parla? Que de gabinet fa la filtra com a regidor. Sí, de filtra i d'organització. Per exemple, és qui porta l'agenda, per una banda. I per una altra banda, que de vegades hi ha demandes que arriben i diuen, bueno, això és funció del districte. Parla amb el districte. O, mira, aquest tema s'ha resolt d'aquesta manera. Fa de filtre, però no només el filtre en sentit negatiu, sinó organitzatiu. No? Perdona, quina diferència hi ha entre la majoria de participació i el comissionat de participació? Sí, el comissionat de participació, que és relativament nou, es centra específicament en participació, ¿vale? Mentre que la regidoria, de fet, ara jugarà un rol, diguem-ne, menys del dia a dia. ¿Vale? De totes maneres, com que volem donar visibilitat directament en els plenaris i només parlant als regidors, és important que es mantingui aquesta figura. ¿Vale? Algun exemple? Aquest fa això i aquest fa això? No, és que no és aquest fa això, és dir, si cada vegada que hi hagi una pregunta en el plenari, qui ha d'explicar-ho és un regidor. No pot ser un comissionat. Vale? És a dir, un element de representació que podríem deixar visualment que per nosaltres és important i per això es vol mantenir. Vale? Però l'operativa de les parts de participació ara es vehicularà a través del comissionat de participació. Vale? Però al mateix temps hi ha una assessoria de participació. Un assessor? Sí. Bueno, no sé si és un cap de comú. No sé si hi ha una assessoria d'una empresa. No, sí, sí. Una persona... Una persona, diguem-ne, que fa la filtra, etcètera. Per què? Perquè, molt senzill d'entendre, va aquí, és la regidora també, a la seva vegada, així amb ella. I això requereix una intensitat de feina brutal. Com que per nosaltres és estratègic, també el tema de participació, necessitem més reforç. Si podem un tema de capacitat humana. Veig que els tinents d'alcalde sí. Són regidors, no? Sí, correcte. Però després d'ells depenen moltes àrees, diguéssim, i són regidors també. De vegades regidors i de vegades no. Els comissionats no són regidors, eh? Ja, bueno, però la primera part, per exemple... Sí, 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 sí. I en teoria són d'igual a igual. Vull dir, són regidors igual i del nostre partit, diguéssim, no? I llavors no hi ha conflicte, diguéssim, entre un tinent d'alcalde i una regidora que... O sigui, cada setmana, depèn de la tinença, val? Jo dic com funciona a nivell operatiu en un parell de tinences, crec que totes aquí. Cada setmana el que es fa és una reunió de coordinació dins de la tinença, és a dir, els tinents i els altres regidors i els mans s'ajunten i diuen, a veure, quins temes tenim sobre la taula? Aleshores, si hi ha algun tema que diu, es parla entre tots els regidors. Eh? Però després, qui acaba definint és el regidor de l'àrea corresponent. Eh? Aleshores, poden haver diferències, però en un sentit de diàleg de diferents perspectives. Eh? No és un tema jeràrquic de dir jo vaig per aquí i tu vas per aquí. Això a la pràctica no ho hem vist, diguem-ne. Eh? Sí que hi ha discussions de dir, ostres, aquest tema com l'enfoco, però bueno, això està bé, això és saludable. No, la idea és no fer cotos molt tancats, ni escolti, com que només jo puc dir sobre aquesta política, no? Perdó. Jo dic com funciona. Perdó, que quan, en aquest cas, un regidor, en aquest cas, el senyor Collboni, entra a l'Ajuntament, en comú no té, és segon de la regidoritat, i entra a l'estructura política de l'Ajuntament, els regidors, com deia aquest senyor, que estan, diguem, depenent d'ells, que poden tenir el mateix de regidor, però no són dins d'alcalde, són del seu grup.
No, potser menys ha trencat. En aquest cas, ho dic perquè aquest... està molt bé que ho digui el tema. Perquè és un tema que en la negociació hi ha com diferents opcions de fer-ho, no? I nosaltres vam voler trencar aquesta tendència que en el passat s'havia fet alguna ocasió i ho vam treballar bastant, per exemple. Ho diré creuat, eh? I, per exemple, l'Agustí Colom és de Barcelona en Comú. O, per exemple, ho dic per a les comissionats d'esports, del PSC, dins d'una àrea de Barcelona en Comú, o la Carmen d'Andrés, dins del PSC, dins d'una àrea de Barcelona en Comú. És a dir, conscientment, diguem-ne, vam intentar creuar peces d'aquestes. És això, jo te pongo a este, però tu me pones a este, però intentem que no hi hagi una fica. Exacte. Ah, això és el que vull dir. O sigui, no te voy a meter a uno que te va a contar en todo. No, però bé, sí, i per això s'ha de treballar molt la dinàmica interna, eh? Tu me metes a este, jo te meto hasta aquí, tu me metes aquí, i és un pacte d'agressió. I dins de Barcelona en Comú, qui decideix de tots els partits que formen part, qui va a... A veure, això és una discussió que es va prendre al començament del mandat. No hi ha hagut canvis, no hi ha hagut cap canvi. Aleshores, això es va discutir internament, tenint un procés bastant obert i bastant de discussió col·lectiva durant un temps que va durar bastant, jo no recordo ara quan, perquè se'm passa el temps, no? Però, bàsicament, jo el que voldria transmetre és que la dinàmica del dia a dia no està funcionant per quotes. Està funcionant molt per temes. Això no el dia a dia, diguem-ne, escolta. És a dir, bueno, jo, per sort o per desgràcia, he tingut sort de treballar amb tots. Perquè com que estava a la part de pressupostos, doncs em tocava amb tots. Sí, però no m'ha respost. En què? Quin percentatge dins de... És que no és per percentatges. No, a veure, no és que em diguis aquest, no. En quina regidoria tinc una representació dins de Barcelona en Comú? Dins de Barcelona en Comú hi ha diferents. Hi ha Guanyem, Procés, hi ha Podem, hi ha Equo... Sí, això està així. Sí, i després s'ha unificat tot, ha sigut una espècie de faig o així... Sí, no, per dir-ho en senzill. Sí, es va establir a les eleccions el primer lloc independent, el segon i el cinquè i el novè per tal, el quart a l'altre per tal. Dins d'aquests processos polítics electes, quina representació tenen? És que no funciona. Sí, funciona, sí. Bueno, jo et dic com funciona, Diana. Jo et dic com funciona. Jo et dic com funciona formalment, el David t'explica com ha estat la dinàmica en aquest moment, si vol. Jo el que puc dir és, com funciona això? L'alcaldessa anomena el govern. L'alcaldessa anomena el govern. Això és formalment com es fa. Per tant, si hi ha algun canvi, si l'alcaldessa ho canvia, i punto pelota. Això és com funciona en un ajuntament. Una altra cosa són les dinàmiques internes de negociació i no sé què. Jo avui intento, diguem-ne, centrar-me en com està funcionant la dinàmica de l'estructura de l'Ajuntament i no entrar, diguem-ne, en la discussió, diguem-ne, intern-interpartit. Vale? Que això és un altre tema que jo no vull tractar. Primer perquè no... Una radiografia, diguéssim. No, és que la radiografia des del punt de vista de l'Ajuntament de Barcelona en Comú és Barcelona en Comú. Aquesta és la radiografia que jo faig. O sigui, aquest tema no és un tema que... Jo et dic, com funciona l'Ajuntament? Funciona amb uns regidors. Sí, podem discutir com s'ha discutit d'aquests regidors o no, que això no ho sé. I és que no importa, diguem-ne. Jo et dic, com funciona avui en dia? Funciona amb regidors i et puc assegurar que la relació entre els regidors, a l'hora de treballar, a l'hora de definir polítiques, no respon a una lluita de partits polítics, respon a una lluita de treball d'àrees. Bueno, sí, bueno, podem estar d'acord o no? Bueno, ja diem, però jo veig que aquí guanyem, eh? Sí, però si ens desprem... Això és antic. És que això es va fer quan encara... Sí, ja. Però sí que és que ens està per guanyem, no sé què està per guanyem. El que està plantejant, jo em dono a pensar que no ho entenem. I a més estàs contestant. Ara mateix funciona així. Però fins a quin punt respon a una normativa que... No. Per exemple, un canvi de govern funcionaria això? No, o sigui, la normativa és sempre el nomenament de totes les àrees de govern depenen d'un decret d'alcaldia.
amb això és molt poderós, diguem, a l'alcalde. L'alcalde diu, escolta, jo veig aquest o trec aquest. Formalment és això, després diguem altres coses, diguem si més a quin punt o no, no. Però normativament és així com funciona. És a dir, si l'alcaldessa digués, no per raons de partit, sinó per raons d'eficiència o ineficiència del treball corresponent, doncs podia canviar l'ordre, podia anomenar qui ella consultés i qui la considerés oportú. Amb un matís que és dintre de les persones que estaven dintre d'una llista electoral d'un partit polític. Sí, no el regidor que estava al 28 de la llista o el que no estava en la llista. Si un dia un regidor marxés, doncs li tocaria tot ser. Això va passar, no? El regidor Viejo va marxar i es va substituir per l'Eloi Badia. Aquí un punt que potser sí que val la pena clarificar és que a diferència d'altres governs, com per exemple la Generalitat o l'Estat, els membres del govern, en aquests dos casos, els pots escollir entre els que no són representants. Us agafo un expert en un àmbit i el poses. A l'Ajuntament no passa això. Sempre és entre el llistat de regidors que van entrant. L'únic que pots fer és fer aquests elements de comissionats, que aquests sí que són normalment professionals de l'àmbit. Dels 15 primers i després la resta van estar també escollits mitjançant processos interns i aquesta es va votar per 3.000 i escaig persones oberta a tothom. Llavors, aquest equip és el que en funció dels resultats electorals ha entrat i sempre s'ha apostat perquè funciona com un equip. O sigui, independentment de si ve d'Iniciativa, ve d'UIA, ve de Podemos o ve de no sé quantos. I llavors la construcció històrica ha sigut aquella. Fins i tot el propi disseny de quines havien de ser les àrees respon al programa electoral. El nostre programa electoral és de l'estructura d'inici en 4 grans eixos, que bàsicament són els que s'ha intentat, amb certs ajustos per fer-ho quadrar amb l'estructura executiva, perquè el nostre programa era molt conceptualment, feia aquestes coses de posar habitatge aquí, però després la pròpia maquinària darrere de l'Ajuntament no era tan fàcil, són uns canvis conceptuals, i llavors aquest disseny polític respon al programa electoral. Però bàsicament, aquella part que dius tu, bé, de principis del 2015, com vam fer tot el procés ciutadanista, i vam escollir una llista i un programa. I a partir d'allà, després, les persones que han anat no responen a lògica de quotes, no responen a la lògica d'un equip que ha d'implementar un cert programa. I més o menys, no, els seus processos de com funcionen com a equip, doncs és el que estan fent, bàsicament, era com una miqueta... Bueno, doncs... Sí, sí, bueno, clar, jo en tinc una altra manera, però sí. Totes les dues són vàlides, sí. Només per intentar tancar aquesta fase. Us he intentat explicar bàsicament quines són les estructures actualment de decisió política, per una banda, l'estructura política, i els diferents òrgans on es prenen les decisions. Llavors només vull dir un parell de webs, perquè aquí podeu, em sembla important, que podeu saber què trobar, perquè hi ha molt més a dir. I després ja entrarem a la segona, a l'última part del taller, que serà una mica on espero una mica més la vostra aportació creativa. Ara us expliqué. Un és el web on podeu trobar molta informació, és en aquest web que es diu ajuntamentbarcelona.cat/transparència. Per què us suggereixo aquest web? Perquè hi ha molta informació del que us he dit. Si voleu saber com la informació institucional i organitzativa, com s'organitza, més detalls, doncs podeu anar aquí i veureu un munt d'apartadets, com funcionen els ajuntaments, els districtes, l'organització, els alts càrrecs, el personal, quanta plantilla hi ha, quan cobra, la relació de llocs de treball, el personal eventual, qui són, quin és el currículum, etc. Si aneu a l'apartat d'acció de govern, doncs trobareu tots els plans i els programes i les mesures de govern i els acords de tots aquests òrgans que us he dit. Tots els que s'han fet, i a mesura que es van fent, es van penjant aquí.
A la part de gestió econòmica trobareu tota la informació sobre els pressupostos, com es van complint, els indicadors de seguiment, etc. Senda, contractació, en quina fase estan... Hi ha un web molt xulo, molt recomanable, de pressupostos oberts nou, on és increïble, és molt visual, us diu com d'on venen els diners, on es gasten, podeu veure factura a factura. Costo web, crec que sí. Com sempre a Google, és la millor manera. Estan totes les factures, de la primera a l'última? Totes. Estan totes les factures, i no només les factures, sinó també tot el... d'on venen els diners i on es destinen per cadascuna de les àrees. D'acord? Aleshores, jo us la recomano molt, val? Perquè penso que és un pas molt endavant, bastant avançat. I després, bàsicament, tots els plans urbanístics, etc. No vol dir que ens pugui anar més enllà, però és una... Això, per exemple, la transparència afecta, jo diria, una entitat, és una societat privada, o si és un consorci i tal, com que l'Ajuntament només està ahí participant en un percentatge, veig que la transparència no arriba fins a... Estem increïble... No només els òrgans que són completament municipals i públics són aquí, o sigui, les dades són aquí obertes, però la resta no. No, no, si vas allà, cada vegada trobes més informació. Algunes són limitades, per exemple, les CCMs tenen el problema aquest d'informació pública. Però la idea és l'any que ve, per exemple, ja tenir també incorporat molta més informació també d'aquestes altres esferes i institucions. És a dir, estem fent un procés d'ampliació. Hem començat amb el centre de la seva, aquella que us he comentat, i aleshores anirem ampliant. I podràs veure... com el mateix nivell. Ara mateix està limitada a això, no? A la seva aquesta, que l'hem començat pel començament, pel centre, i aleshores anem creant a tot el grup municipal. Aleshores... on està això? Pressupost obert. Bé, i l'altra, aquesta altra dada, que també penso que és molt bonica, aquest és molt bonic. Aquest informe, també us ho recomano, que és quant costa de veritat, no quant posa el pressupost, perquè de vegades tu poses un pressupost d'una escola, no? Una escola i dius, hosti, quant val? Pressupost d'aquest, bueno, no, però també necessites personal de gestió, necessites altres elements que normalment no surten. I és molt xulo el nivell d'informació, però, a veure... Per exemple, despeses facturades. Aquí podeu posar qualsevol proveïdor, tots els proveïdors de l'Ajuntament de Barcelona, i ho traieu. Perdona, a quin web estàs? Perquè a mi em surt amb un altre color. Això pot ser un efecte màgic. A mi també em surt de la pantalla diferent que aquest. No té més importància. No, però és que no sé si és el mateix. Pressupost obert. Pressupost obert. Tu, per exemple, aquí pots veure totes les factures d'habitatge i urbanisme fins al darrer detall. Quan ha cobrat o per proveïdor. Proveïdor. Producciones SL, que no ho conec. Per aquí, mira, totes les polítiques. Totes les polítiques, producciones SL, que no sé qui són. Doncs mireu, hem cobrat d'aquesta àrea tant, d'aquesta altra, d'aquesta altra àrea. Veu-ne el detall i veure-ho. I també podeu veure per polítiques com es gasta. Quan gastem en habitatge? Quan gastem en... Simplement ho dic perquè moltes vegades en el vostre dia a dia deu saber el número, no? D'on venen els diners de l'Ajuntament? D'aquí. On van a parar? En aquestes polítiques. I dins d'aquesta política vull saber més detall. Vull saber si es dediquen a pisos, a la llei de barris, al protejament de la ciutat o no sé quantos. Bé, doncs te'n vas aquí i ho pots veure. I l'evolució en el temps. No?
tant, és una eina bonic, molt bonica, diguem-ne, de veure on es gasten els diners de l'Ajuntament. Aquesta part, diguem-ne, pressupostària, que també penso que és interessant, i la part inicial del web de l'Ajuntament, on pots anar a veure, si obres a l'Ajuntament, aquí tot el tema d'organització